Comencem la primera sessió de la vesprada i deixem per uns moments de parlar del català per parlar d'altres llengües que ens poden fer aprendre alguna cosa, almenys serà la intenció dels organitzadors. Parlarem ara de la variació territorial en altres tradicions lexicogràfiques. I començarem per la tradició de l'alemany amb Elena Sánchez, a la meva esquerra. Elena Sánchez és llicenciada en traducció i interpretació, especialitat d'anglès, i doctora europea en filologia catalana per la Universitat d'Alacant, on exerceix com a professora titular de llengua catalana i traducció anglès-català i alemany-català. Durant la seva formació universitària va gaudir de dos intercanvis Erasmus a Berlín i a Múnich. Escoltem-la. Moltes gràcies, Rebli, per la presentació i als organitzadors per convidar-me. Com veureu ara la meva presentació, l'alemany té moltes diferències respecte del català. La primera és que les varietats són molt, molt més diferents entre elles. I també presenta diferències de tipus social, polític, etc. La meva intervenció començarà per unes coordenades històriques sobre l'estandardització de la llengua, després passarem al context actual i per últim us parlaré sobre el reflex en els diccionaris que té la variació que es presenta en el context actual. I comença pel començament. No patiu, ho faré ràpid. Però perquè us feu una idea de les diferències, s'ha desballestat un poc, però no passa res. Tot partix d'una protollengua indoeuropea, de la qual es desprèn un protogermànic que s'escrivia en runes, d'acord? Més o menys en la mateixa època que es diferencien també el llatí i el grec antic. Ahí es produeix la primera mutació consonàntica. Posteriorment, es produeix una segona mutació consonàntica on es diferencia l'alt alemany, el baix alemany i el neerlandès, i també l'anglès i el frisó, que són les altres llengües germàniques occidentals. I després veieu també un poquet més sobre la periodització de l'alt alemany. Això es veu? Més o menys. Perquè es fa una idea de les diferències. En l'actualitat, al territori alemany es parla tant frisó com baix alemany com alt alemany. I l'alt alemany habitualment és anomenat simplement alemany, d'acord? És com si fos, bé, és de fet la llengua estàndard. Alt alemany en alemany és polisèmic, vol dir tant alt alemany com llengua estàndard. I la gent ho ha raonat perquè en realitat alt ve perquè és de la part alta del país, és de la part on es troben els Alps, i per això es diu alt. Però la gent ho ha relacionat amb prestigi, amb el que està dalt és millor, i per això han pensat que també fa referència a la llengua estàndard. Perquè vegeu algunes de les diferències. El que en anglès seria make, en baix alemany seria machen, i en alt alemany machen. D'acord? Uns altres exemples així breument. Zehn en anglès, zein en baix alemany, zehn en alemany estàndard. O pepa i fefa. Aquestes són les diferències, algunes de les diferències. Seguim. Segons això, ens han enganyat un poc, o vos enganyai un poquet també. Perquè vos estava dient que dins del territori alemany es parlen tres llengües diferents. Això ja és una primera variació molt gran. Què passa? Que filològicament són llengües, com hem vist totes les diferències que hi ha, però socialment els parlants no tenen aquesta consciència. Aleshores, per a ells estan parlant un dialecte de l'alemany. I fins i tot els no parlants confonen el baix alemany amb el frisó. Així vos posa el territori alemany amb les isoglosses. Hi ha una benhatsa línia, que és la que diferencia machen de machen, que estaria per ací, i d'aquesta línia cap amunt seria el territori tradicional del baix alemany. I d'aquesta línia cap avall seria el territori tradicional de l'alt alemany. I després aquesta una altra vegada es divideix entre alt alemany superior i alt alemany central, que és
la mena de franja que veieu ací, en verd i blau, i per aquesta passa una altra isoglossa, que és l'espella de la línia, diferència entre apple i apfel. Bé, ja tenim un poc una orientació d'algunes de les grans diferències. Ara passem a com es va estandarditzar l'alt alemany. I ara sí que heu de tenir en compte que el que es va estandarditzar i el que es va fer una ortografia normativitzada és l'alt alemany. D'acord? Doncs tot respon també a qüestions econòmiques i industrials. Hi ha dues fites molt importants. La primera, com no, és l'invent de la impremta, que va fer que s'hagueren de publicar llibres. Clar, havien d'estar escrits en una ortografia que abastara el major territori possible. I l'altra segona fita és molt posterior, del 1898, i té a veure amb les companyies de teatre que recorrien tot el territori. Aleshores necessitava una forma de pronunciar que fos intel·ligible per tots. D'acord? La primera part, la de la impremta, va tindre molta difusió gràcies a la Bíblia de Luter. I ja es va fixar d'aquesta manera. El que passa és que hi havia una llengua escrita que era la que ell va fixar, però hi havia moltíssimes variants de llengua oral que no tenien una relació directa amb aquesta llengua escrita. D'acord? I cadascú va seguir en la seva comunitat parlant la llengua oral que havien parlat tota la vida i paral·lelament hi havia una llengua escrita. Podia haver passat que a l'estandarditzar-se aquesta llengua per escrit, la parla que anava associada, és a dir, la llengua oral que anigui associada, fora del mateix territori. I això podria haver passat si s'hagués agafat aquesta gramàtica que veieu ací, que era de la mateixa zona. Però es va decidir no fer això, es va fer una conferència a Berlín i van dir, a veure, això que tenim per escrit, com ho llegim? I com que era una variant per a ser representada en el teatre, van triar uns criteris que eren més aviat de ressonància, de aquesta R no sona bé en un teatre gran, coses d'aquest tipus, i a partir d'això van determinar com s'havia de pronunciar aquella llengua escrita que en principi no sabien pronunciar. Més dades sobre quina llengua parlava Luther, que va codificar. Doncs ell deia que no tinc una llengua o una parla pròpia, particular o concreta en alemany, sinó que faig servir la parla alemanya comuna. Perquè m'entenguen tant els alts com els baixos paisans. M'oriente per la llengua de la cancelleria que segueixen tots els prínceps, Fürsten, i reis d'Alemanya. Molt bé, ahí criteri d'autoritat. Per tant, és la parla alemanya comuna. El Kaiser Maximilià i el príncep elector Frederic III, duc de Saxònia, han portat les parles alemanyes per tot el Sacre Imperi Romano-Germànic, d'una manera determinada. I aquesta és la que jo he posat en els meus escrits. Això i també en la meva voluntat d'afegir lèxic de diferents regions. En realitat, aquesta llengua estava basada en la llengua cancelleresca saxona, també coneguda com a Meissner Kanzleidoch, i era una sèrie de dialectes de l'edat mitjana tardana d'alemany central i alt alemany orientals. Perquè això és una idea amb més detall de què parlava Luther. Doncs ell parlava alemany central oriental, després a les estades a Eisleben i Mansfeld va entrar en contacte amb el baix alemany i a Wittenberg va experimentar la diglòssia. El poble parlava baix alemany i a la cancelleria i a la universitat es parlava alemany central oriental. D'acord? I a partir d'això, ell va codificar tot l'alt alemany. A més d'això, un grup de col·laboradors de Johannes Buchenhagen, que treballaven amb Luther, va traduir la Bíblia al baix alemany mitjà. Però a pesar d'haver estat traduïda al baix alemany mitjà, la que va penetrar realment en les llars de tota la zona que tradicionalment havia sigut parlant de baix alemany va ser la Bíblia escrita en alt alemany. I aquesta va ser la manera d'anar introduint-se també en tota la franja que tradicionalment havia sigut parlant de baix alemany. Posteriorment, van fer algunes reformes ortogràfiques i també van fer llistes de paraules ja a finals del segle XIX. El Konrad Duden, que deu posar el nom perquè després el repetiré, va fer un diccionari ortogràfic de la llengua alemanya, fixant com s'havien d'escriure les paraules.
Després Bismarck va convocar una conferència ortogràfica el 1901, a la qual va convidar també Duden, que no va anar, on van tornar a afinar i van prendre una decisió de com s'havien d'escriure. Posteriorment, el 1996, el Ministeri de Cultura alemany va fer una altra reforma ortogràfica que tenia a veure amb paraules que s'escriuen juntes o separades. També no sé si coneixeu la típica beta de l'alemany, que realment és una est-set. Aleshores, en un principi volien llevar-la perquè creava confusió en la doble S, després van decidir que la deixaven en alguns casos i finalment l'han deixada quan la vocal anterior és llarga, l'han substituïda per una doble S quan la vocal anterior és curta, imagineu-vos. Però en la primera reforma del 1996, les editorials, els periodistes, els professors d'universitat van dir que no els agradava, que no l'aplicaven. Aleshores va fracassar. I ara ja la del 2006 ha tingut un poc més d'èxit, ja sembla que s'està imposant. Molt bé, i quin és el context actual? Doncs es parla de Deutsche Sprachraum, que seria la comunitat lingüística alemanya. Ells, quan parlen de nosaltres, o com a mínim els sociolingüistes que jo conec, parlen de catalofonia, per evitar altres terminologies, i està composta per Alemanya, Àustria, Suïssa, el sud Tirol Baix, si veieu, una petita regió de Bèlgica, Alsàcia i Lorena també, i després Luxemburg. Què passa amb Luxemburg? Que ells han decidit que ells tenen una llengua independent, aleshores han fet una ortografia totalment diferent. I tenen també, ells sí que tenen un òrgan normativitzador, una acadèmia, que és la que ha fet la seva ortografia, que no té res a veure amb la de l'alt alemany general. I després ells parlen de que l'alt alemany és una Dachsprache, això vol dir una llengua paraigua, una llengua supradialectal perquè tots els dialectes que hi ha per baix s'entenguen. Això podíem pensar que és el nostre estàndard, però per la forma com es va crear i per les diferències que hi ha entre l'estàndard i les varietats, tenen una relació bastant diferent. De fet, els parlants el que consideren és que parlen una llengua i un dialecte. El que parlaven abans del multilecte, ells ho tenen com assumit, aleshores pensen que són bilingües a nivell social, però és que en les enquestes de sociolingüística és el que es pregunten. Li pregunten, vostè parla algun dialecte? Així, sí o no? I un 40% ha contestat que sí i un 60% ha contestat que no. D'acord? I on més es parla dialecte, és a dir, una varietat molt allunyada de l'estàndard amb la qual conviu, és al sud, tant en la zona de Baviera com en Baden-Württemberg. Després, la que correspondria a l'alemany central, en menor mesura, i els que menys parlen dialecte són els que abans parlarien baix alemany. Per què? Per la substitució. Clar. És que volia explicar-ho tot més ràpid i més fàcil, però si no us explicava tot el procés no s'entén el nivell de diferència que hi ha i la consciència lingüística que tenen els alemanys sobre la pròpia llengua i sobre el que parlen. Abans m'ho he passat, però els sociolingüistes alemanys han creat dos termes que són gramolecte i genolecte. Aleshores, el genolecte seria una competència lingüística que adquirixes de forma espontània, sense ser-ne conscient, i que no té obligació de tenir una forma escrita. En canvi, el gramolecte és una forma que s'aprèn amb esforç i que sí que ha de tenir una forma escrita. D'acord? I això ho tenen bastant assumit i treballen les dues. Molt bé, doncs això ho tenim. Aquestes són les xifres de qui parla dialecte i qui no. I després es van preguntar també pel nom del dialecte que parlaven. I així es veieu, els que més dominen són el saxó, el suau, el bavarès. Però després veieu que hi ha en el núvol de paraules, paraules molt menudetes, molt menudetes. Per què? Perquè cadascú ha posat la lupa on l'ha posada. I potser hi ha molta gent que ha posat el nom de la seva ciutat. O fins i tot el seu barri. Això ja és qüestió identitària. Però sí, mireu tots els que hi ha. I això era una de les coses que volia explicar-vos. Quantes varietats hi ha actualment a Alemanya? Depèn d'on posen la lupa. Es parla habitualment de la primera imatge de clústers dialectals. És a dir, conjunts de dialectes que tenen molts punts en comú. Si veieu així, en tenim un que correspon a l'alt alemany superior,
un altre a l'Alt Alemany Oriental, l'Alt Alemany Central Oriental, un altre a l'Occidental, i després tota la zona que correspondria al Baix Alemany, més una que també està fora, que seria Baix Alemany Occidental. Això serien els clústers, vull dir, això és la simplificació dels grans blocs dialectals. Després n'hi ha una altra, que seria, si veieu, persones més concretes, que més o menys fan referència a les actuals entitats autonòmiques, podríem dir. I després n'hi ha una altra que és encara més concreta, que és cadascú el seu barri. Però que funcionen així. Fins a quin punt funcionen així que tenen tots aquests mini-diccionaris que es poden comprar. El que passa és que perquè vegeu la grandària he posat una foto d'Ales, una coseta així. Però sí que tenen moltes paraules i el que és curiós és que no estan escrites ortogràficament com diu la norma, sinó que són representacions fonètiques de com parla la gent, de l'oral. I aquesta és una diferència molt gran, trobe, respecte a la nostra llengua, que és que ells no tenen problema a escriure les coses com les diuen, en un sentit. Vull dir, ells no estan, quan fan això, no estan sent identitaristes i estan en contra de l'estàndard. No, ells són bilingües, ells parlen un estàndard que tenen ben assumit i després hi ha una llengua que ells reconeixen com a més menudeta, identitària, que la poden escriure perquè ells saben com sona i saben l'alfabet llatí. He estat pensant molt per a la conferència i penso que això té tres causes principals. La primera és que ells no tenen tota la tradició nostra, ells no tenen un llatí. Aleshores, la seva ortografia inicial ja prové d'una representació gràfica del que parlava algú. Jo crec que això és un punt important. Després, evidentment, són una llengua majoritària, això té una influència molt gran. I després que tampoc tenen la institucionalització que tenim moltes llengües romàniques en forma d'acadèmia. Com l'acadèmia francesa, l'espanyola, o l'Institut d'Estudis Catalans funciona un poc per una altra banda, és una entitat més moderna, però aquesta filosofia. Així que, si volguérem, podríem fer totes aquestes divisions. I a banda podrien escriure-les de manera diferent. O podrien agafar altres blocs més grans i mirar així. Aleshores tindríem un alt alemany, l'alamànic, que es parlaria a Suïssa i també a la part occidental del sud d'Alemanya, i l'austro-bavarès, que es parlaria a Àustria i a Viena. A Àustria i a Baviera. I després deixem per l'altre costat el baix alemany, que ja, com hem dit, ja té unes diferències molt grans. Però pel títol ja podeu intuir moltes de les diferències que hi ha entre aquestes varietats. Mireu, The Kleine Prince, que seria en estàndard, The Kleine Prince, no imite bé els accents, però perquè ho vegeu. En alemànic, The Kleine Prince, austro-bavarès, i li han posat una P per qüestió etimològica, perquè tocaria una B també en el Prince. I després hi ha el baix alemany, que no té res a veure en l'adjectiu, per exemple, Lüte, que seria com un cognat del Litz en anglès. Imagineu les diferències. Això és un poc orientatiu. Aleshores hem de passar d'unes varietats molt menudetes a unes que són, ja són blocs més grans en els quals es pot treballar millor. Però és que, a banda, aquests blocs tenen també representacions en països, en entitats polítiques. Perquè a Alemanya, en teoria, es parla alt alemany. A Suïssa es parlaria una varietat, que és l'alemànic. I a la part d'Àustria es parla l'austríac. Però ens poden enganyar i pensar que són països separats i que no hi ha continuïtat lingüística, però no és així. En cadascuna de les regions d'Alemanya que estan al tocar d'aquests països, parlen una llengua de continuïtat amb aquests. I probablement es parla més i s'ha conservat més també per aquest contacte amb entitats exteriors que els parlen. Tenen Viquipèdia, totes. Totes les que us he ensenyat en forma de diccionari petitet, tenen Viquipèdia escrita en una aproximació fonètica a la manera de parlar. No sé si ho veieu, però no tenen res a veure l'una amb l'altra. I jo, si intento llegir-les, em costa molt llegir-les visualment. Ara, si les dic oralment, sí que puc reconèixer què és, perquè són representacions de la llengua oral. Així estem veient una separació molt gran entre ortografia i llengua oral. I m'interessava molt també dir-vos l'ús que tenen els mitjans de comunicació. Per exemple, en el Telenotícies, a Alemanya parlen alemany més o menys estàndard,
a Suïssa parlen un suís més o menys estàndard i a Àustria parlen un austríac més o menys estàndard. Però en les obres de ficció hi ha representació de totes les parles, que trobo que això és molt interessant. I després en la publicitat i de forma apel·lativa s'utilitzen moltíssims dialectes transcrits. És una forma de vendre molt millor de manera de proximitat. I després Suïssa té una particularitat, que és que té un fonema emblema. Ells, en comptes de dir ca, fan ha. Ells, en comptes de dir Kreutzkraft, diuen Kreutzkraft. I estan superorgullosos d'aquest fonema. Totes les paraules si bolet que tenen el contenen. I utilitzen també per a fer publicitat, en tot el domini lingüístic, com veiem a la publicitat de Ricola. Ara ja us he explicat un poc tota la situació, que no ha estat fàcil. Ara, diccionaris, un poc rapidet. El Duden que veiem anteriorment continua publicant diccionaris. I a pesar que no és el diccionari normatiu oficial, perquè pertany a una editorial, sí que és el que té com el caràcter de normativitat. És el que la gent, quan li preguntes com s'escriu alguna cosa, és el que consulta la gent. Va començar en el 1880 i continuen fent edicions en l'actualitat. Fa diferents tipus de diccionaris. Fa un diccionari amb definicions, però també fa diccionari normalment només ortogràfic, fa diccionari de frases fetes, de neologismes, tot tipus d'obres lexicogràfiques. Després, a Suïssa té una peculiaritat, que tenen un Schweizerisches Idiotikon, que el nom ja ho diu tot. Aquest és un diccionari que és totalment descriptiu i té un poc la tradició de l'Alcover en el sentit que recull com es diuen les coses en les diferents valls de Suïssa. Això vol dir que una mateixa paraula que podem relacionar més o menys amb claritat pot tenir 7 formes ortogràfiques diferents, amb els seus respectius exemples en textos de diferents èpoques, etc, etc. Perquè recullen textos des del 13 per a fer-lo, des del segle XIII fins a l'actualitat. I per últim tenim un que ha fet el Ministeri d'Educació austríac, que va començar a fer-lo el 1951 perquè considerava que la seva veritat no està suficientment representada en els diccionaris que feien a Alemanya. I ells declaren que és un diccionari escolar i per a les institucions. D'acord? I després, si els mitjans de comunicació volen utilitzar-lo, bé, però no tenen com l'ambició de reglamentar com parlen les persones, perquè probablement els alemanys no ho acceptarien. Ells declaren la seva missió i es diuen, això és per a fer classe i per a les nostres institucions, que és on nosaltres manem. La resta teniu la llibertat de consultar-lo i fareu bé, però no us podem obligar. És un poc el que posa en el pròleg, que m'ha resultat molt curiós. I bé, és un diccionari que no sol tindre definicions, en molts dels casos remet a la paraula alemanya, i ja tu busques en alemanya. I en el cas d'alguns vers, que són més difícils de fer això, perquè els vers tenen una base semàntic més difús, el que fan és posar paraules amb les que es combinen. I ara, ui, quina llàstima, bé, no passa res. El mapa es veu bé. Aquesta és una diferència entre el verb kehren i el fegen i la distribució, que serien escombrar, agranar. I les etiquetes que posa el Duden. I Duden tampoc es mulla molt, diu. Més aviat alemany del sud, més aviat austríac, però són etiquetes molt vagues. I m'ha fet molta gràcia perquè normalment les etiquetes vagues no coincideixen amb el mapa de l'Atlas Lingüístic. Són empreses diferents, no veuen una de l'altra. El Duden es fa a partir dels seus corpus, on es reflecteixen el que veuen en la llengua escrita, i l'Atlas es fa en qüestionaris, amb un altre procediment, aleshores no tenen els mateixos resultats. Perquè ho vegeu així. Sobre Kern, el Duden recull que és alemany del sud. En el suís, no posa, evidentment, Kern, sinó que posa Herr, amb una N opcional. I damunt té un altre significat. I l'austríac sí que ens explica que això es fa amb el carrer. Pots agranar el carrer. Fegen ens diu que és alemany del nord i també recull en el suís i també apareix en el diccionari austríac però amb un altre significat totalment diferent. I després un altre que és molt curiós és Fulbo, que no apareix en el Duden, però sí que està recollit per el suís en forma de Fulbe o Forbo i també per a l'austríac, Erfurt, das Fotzima. A grana, l'entrada. Un altre, panet. Doncs així, en el primer, Brötchen, és el diminutiu de pa, és bastant transparent, i ens remet a sinònims en el Doodle. Brötle i Brötla, que apareixen en l'Atlas com a suïssos, són així perquè és una qüestió morfològica. Si veieu el gen
del primer, l'acabament, seria l'equivalent a l'e i l'a. És el sufix de diminutiu. Aleshores, indirectament, en algunes paraules, quan hi ha elements morfològics que estan molt fossilitzats, també recullen aquesta variació, que m'apareu curiós, per això l'he triat. I així tenim que Zemel es diu en bavarès, Beck el sud d'Alemanya, Musli refereix a Zemel, etc etc. D'acord. Bé, així tenim... com ho fa això Duden? Que és el que un poc més interessa més, perquè els altres no són models per al que volem fer. En l'entrada posa ús, on posa etiquetes de tipus funcional i també de tipus territorial. I després ha posat una pàgina específica de sinònims. Els diuen sinònims, cliques i tens tota la pàgina en els sinònims i les etiquetes de les procedències. Bé, i té etiquetes funcionals també. Aquesta part és interessant. Bé, us he de comentar això també. N'ha agafat una que sigui idiomàtica i que està recollida pels diccionaris per a anomenar un poble allunyat. Nosaltres diríem ombra maratonyina. Els hi posen nom de poble compost, transparent. Hintertupfingen. Diu que això apareix en el Duden i també apareix molt semblant en l'austríac. I sí que expliquen que és pejoratiu. Em fa molta gràcia el de JVD, Jans Weit Draußen, que el recull el Doodle i diu que és general, i això clarament és dialecte berlinès. Aleshores, el berlinès té molt de pes en el diccionari. Si veieu, moltes de les marques, o he estat escorcollant un poc, moltes de les marques diuen sud d'Alemanya, algunes diuen Suïssa, i moltes que són del nord, que són generals només en el nord, no li posen etiqueta. Bé... I aquestes són les etiquetes que es declaren que fan servir. Diu, si són normals, no posen res. Sí. I després sí que posen marques al que és del sud d'Alemanya, del nord d'Alemanya, algunes més concretes de la regió, o també poden posar alemànic, austríac, suís... I tenen una marca també que és regional. No sabem d'on és, però no en sona molt. Eixa. I l'última part és només una curiositat, però m'ha fet gràcia, que és que, clar, Alemanya és un país reunit des del 90, des del 1990. Abans hi havia dues Alemanyes. I els que diuen ells els nous Bundesländer encara tenen algunes qüestions diferents. Moltes qüestions culturals que han desaparegut, totes les qüestions polítiques ja no existeixen, i també de menjar, de coses culturals. Aquestes tenen marques especials que no són les mateixes que les anteriors. I aquestes sí que es posen regional. Molt bé, així us havia fet com una selecció de paraules que donen molt de joc. Germ seria rent, cartòfel pufa és una mena de creps que es fan en creïlla, buta, que canvia de gènere, pot ser dia de das buta, depèn de la regió, Maguile, que és l'albercoc, que també té moltíssima variació, Krapfen, que és un donut i també té presentar com a 15 equivalents, Bretze, que també en té molts, Gadi, que és rave en bavarès, i també presenta bastant variació, i els últims us faran gràcia perquè són tomata, creïlla, i l'últim és quart, que també té bastant variació. Farem especial atenció al crucifix, que és transparent, no sabem què és, ve del llatí. Però en la zona d'Àustria i Baviera s'utilitza com a interjecció. Tu fas una barbaritat i dic, sí, fix. S'ha de dir així, si no, no funciona. Doncs aquesta la recull ús general en l'entrada, però després, quan posa totes les excepcions, també té etiquetes dins de les excepcions. I pensa que això és clau i és molt important. Que quan tenen diferències semàntiques, que no són de tota l'àrea, es marque d'alguna manera. I això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies per haver-te ajustat el temps. Després, al final de les tres ponències, tindrem ocasió de fer col·loqui, si voleu. Ara passem a parlar de la variació territorial en la tradició de l'anglès i a càrrec de Janet de Cesaris. Ella és doctora en lingüística per la Universitat d'Indiana i professora titular del Departament de Traducció i Ciències del Llenguatge de la Universitat Pompeu Fabra, d'on acabo de saber que s'ha jubilat recentment. No ho tenia notat.
És autora de Investigació de Gramàtica, Boston 1992, i des de fa anys desenvolupa la seva recerca en lèxic i lexicografia. Doncs, quan vulgues. Preto aquí, no? Se sent? Sí. Gràcies. Podria agrair les dues comissions que han pensat que jo podria parlar de la tradició del, una mica lexicogràfica de l'anglès i el tractament de les diferències territorials. Com hem sentit aquest matí, que hi ha diverses llengües que es podrien parlar de la seva pluricentralitat. En l'anglès és un bon exemple d'això, tot i que és evident que en els seus principis no era una llengua pluricentral, sinó que precisament venia de l'anglès estàndard, ve del que avui dia diríem que és el sud-est d'Anglaterra, però amb la colonització britànica de gran part del món, l'anglès s'anava estenent i aleshores hi es van establir altres centres d'influència. Parlaré bàsicament de dues tradicions lexicogràfiques que tenen molts punts en contacte, però que són una mica diferents un de l'altre, un de Gran Bretanya, que intentaré parlar dels britànics i no només dels anglesos, perquè no tots són anglesos, però a vegades costa això, i del que s'ha desenvolupat als Estats Units, principalment, perquè són els dos llocs on s'han fet més diccionaris, no vull menysprear ni molt menys les altres varietats de l'anglès, però per parlar de tradició lexicogràfica són els dos llocs on s'han fet més diccionaris durant centenars d'anys, de manera que en aquesta intervenció m'ha semblat més important. Començaré amb la britànica, perquè evidentment és més antiga que la nord-americana. Els primers diccionaris de l'anglès se n'han parlat molt. Una de les coses que està bé de la història de l'anglès és que tenim molts llibres sobre la història dels diccionaris en anglès. Molts d'aquests llibres no parlen tant de les diferències, diguem-ne, tècniques, a què es diferencia un diccionari fet al segle XIX del segle XX, sinó quina era la recepció del diccionari, per què es va semblar que se necessitava un nou diccionari en un moment determinat. I l'anglès té molts llibres així, a diferència d'altres tradicions lexicogràfiques. En aquest sentit, em sento molt privilegiada de parlar d'això, perquè dius, ah, m'han demanat això, on vaig? Doncs, a casa tinc una sèrie de llibres, dius, és clar, és que aquesta gent han parlat d'aquests temes i reconec que això realment és un privilegi, que no totes les llengües poden parlar amb aquesta mena d'investigació. Però això també és perquè el diccionari ha tingut un paper social i cultural molt important en la cultura anglosaxona en general. Al principi dels diccionaris anglesos parlaven molt dels hard words, és a dir, les paraules difícils que se suposava que la gent no sabia i que s'havia d'entendre perquè era interessant, una persona culta els havia d'entendre. A més, com tothom sap, l'anglès és una llengua que té una llarga tradició literària, i saber més d'aquestes paraules difícils permet accedir a aquesta literatura amb més bones condicions. De manera que els primers reculls, sobretot durant el segle XVII de l'anglès, surten molt en aquesta tradició de paraules difícils. Per això va canviar, i un punt i a part, amb l'obra de Samuel Johnson. El diccionari de Samuel Johnson, que és del mitjans del segle XVIII, realment revoluciona el que era el concepte de diccionari en llengua anglesa. Samuel Johnson és un autor molt conegut, o sigui, gent que estudia lèxic de l'anglès coneix Samuel Johnson pel seu diccionari, però la resta del món que estudia la literatura de l'anglès estudia Samuel Johnson pels seus assajos, no tant pel seu diccionari, o només les definicions que va escriure per donar llum sobre altres escrits que va fer. Però era una figura literària molt important de mitjans del segle XVIII. El seu diccionari, sobretot, és de llengua literària per acompanyar la gran literatura anglesa.
és a dir, Shakespeare, Milton, Ben Jonson i altres. I les definicions són bones, la veritat és que algunes són molt divertides i molt conegudes, però és molt llengua literària. I aleshores, evidentment, el diccionari mateix ajuda a crear aquesta llengua literària. Pensem que a mitjans del segle XVIII ja els anglesos ja havien colonitzat el que avui dia coneixem com Estats Units. Hi havia certs centres de cultura ja a Estats Units. Hi havia Philadelphia, Boston, Richmond, o sigui, no hi havia... A l'oest encara no hi havien arribat els angloparlants, però a l'est sí. Aleshores, el diccionari de Samuel Johnson era el punt de referència en el món anglòfon del moment. I això va ser més o menys... quin era el concepte de llengua que tenia Samuel Johnson? No només perquè volia crear ell una referència literària, sinó també perquè la idea de llengua culta se centrava molt en la llengua que es parlava a la zona de Londres, cap al nord fins a Cambridge i cap a l'oest fins a Oxford, però no gaire més enllà d'això. Havia tingut alguna paraula que venia de l'escocès, perquè hi havia alguns autors escocesos importants, però bàsicament no hi ha referència a cap diferència territorial, cosa que és impossible pensar que no existien en Gran Bretanya ja al segle XVIII. Però no és que... No sé si els ignorava, però no li interessaven. Això sí que es pot dir. I segons el llibre de The Lexicography of English, escrit per un professor francès, Henri Bejoin, que diu, en general, dels diccionaris fets de la tradició britànica, que hi ha a relative poverty in the representation of words from regional varieties of English. Però voldria lligar això amb la idea que aquesta pobresa de variació territorial té a veure amb la idea que el diccionari és de llengua literària d'un determinat grup de gent. S'ha de pensar que els diccionaris, no, començant amb el de Johnson i després tots els altres que s'han fet posteriorment a Gran Bretanya, són els diccionaris que es feien servir a totes les zones on anava l'imperi britànic. No només el que avui dia seria Estats Units, Austràlia, Índia, Carib. De manera que anglès britànic era el model en molts llocs del món. Ara anem als Estats Units. Doncs què passa? Doncs hi ha el que els americans anomenem la revolució, que els britànics a vegades en general diuen la guerra de dependència, però nosaltres sabem que era una revolució. I aleshores part d'aquesta idea de revolució va ser la creació d'una llengua nacional. Aleshores, un dels que hi ha dos llibres que han estat editats en els últims 20 anys sobre Noah Webster com a part del, diguem-ne, dels founding fathers en el mateix grup de gent de Washington, Jefferson, John Adams, etc. Perquè sense Noah Webster i la seva codificació en un diccionari no hi hauria hagut la presència de l'anglès tal com es va desenvolupar posteriorment als Estats Units. Noah Webster, que de fet, segons tots els indicis que hi ha sobre la seva persona, era una persona difícil, bastant avorrida, era difícil, posem-hi. Però lingüísticament els seus diccionaris tenen unes definicions francament boníssimes, unes etimologies horroroses que no tenen cap validesa. Afortunadament, en posteriors edicions es va posar en contacte amb un professor que havia estudiat etimologia a Alemanya en el moment, perquè les seves etimologies realment no tenen cap ni peus. I
i li interessava molt establir aquesta llengua nacional de manera que els seus diccionaris, en cert sentit, prioritzen vocabulari diferenciat que es feia servir a les colònies americanes que no eren el mateix vocabulari a Gran Bretanya, cosa que, de fet, és un percentatge molt petit del vocabulari. També voldria recordar que es pot llegir novel·les senceres sense veure cap diferència dialectal, sinó l'única diferència dialectal podria ser l'editorial, que veus, ah, han fet servir puntuació anglesa o ortografia anglesa o nord-americana, però les grans diferències de vocabulari no hi són. Noah Webster va proposar una sèrie de reformes ortogràfiques. Tothom que ha estudiat anglès sap que tenim una ortografia complicada que no té massa res a veure amb la nostra pronunciació. La gran majoria d'aquestes reformes van fracassar. Alguns s'hi han quedat i ara tothom que estudia anglès sap que hi ha algunes paraules que s'escriuen d'una manera als Estats Units i per tot el món d'influència britànica s'escriu d'una altra manera, però són poques paraules. Ell havia proposat una reforma més dràstica, diguem-ne, que ni va ser acceptat entre la població nord-americana. Una de les coses importants en la nostra tradició lexicogràfica és la falta d'acadèmia. O sigui, la falta d'acadèmia fa que hi ha més, o sigui, en alguns moments hi ha hagut més competència pel que fa a qui fa diccionaris, perquè si no hi ha una acadèmia que estableix què és la norma, aleshores tothom pot fer la norma. I això en alguns moments de la història ha tingut com a conseqüència que diverses editorials i tots els diccionaris que fa, els diccionaris generals em refereixo, podrien considerar-se com a diccionaris normatius. De fet, la primera vegada, una de les primers cicles de conferències que la Teresa Cabré havia organitzat a l'IULA, em sembla que parlo de l'any 94-95, hi havia un... Ara no sé si era durant una de les intervencions de... No ho diré. Però es parlava de diccionari normatiu i diccionari descriptiu. I crec que jo vaig fer, com és típic en la meva persona, una pregunta dient quina diferència hi havia, perquè per mi tots els diccionaris eren descriptius, però també eren normatius. I això no només dic per mi, però en general a la cultura anglosaxona, si no hi ha una acadèmia i se suposa que la gent que ha treballat en un diccionari tenen certa autoritat perquè saben més que la persona que està fent la consulta, perquè se suposa que és la seva feina i que han estudiat el tema, que el diccionari no hi és per si, perquè sí, sinó que hi és perquè ho han estudiat i pensen que pot informar. Aleshores, molts diccionaris es poden considerar normatius, no només un diccionari normatiu, que és una gran diferència amb la situació que tenim aquí a Catalunya, bueno, en la zona catalanoparlant. Això vol dir que hi ha, que he posat aquí, hi ha una certa, aquesta certa tensió que podria enfatitzar això una mica, la tensió entre el que és el prescriptivisme i el descriptivisme en els diccionaris. És important, i això ha estat especialment important a la tradició lexicogràfica als Estats Units, sobretot a la segona meitat del segle XX. De manera que es parla de... La primera guerra dels diccionaris als Estats Units va tenir lloc al segle XIX, que era entre Webster i un altre que havia ajudat a Webster, que va més de tipus de lemari i les etimologies i problemes editorials. Però el que va passar, que de fet jo me'n recordo que a l'escola es parlava d'aquests temes, als anys 60 del segle XX, resulta que amb la publicació de la nova edició, que era una nova edició, o sigui, de nova planta del diccionari Webster's,
hi va haver una mena de reacció molt contrària entre certs sectors del públic als Estats Units, precisament perquè havien pensat que els que havien fet el diccionari havien estat massa laxos pel que fa a la inclusió de vocabulari i que no donaven prou indicacions de bon ús, de manera que el diccionari no actuava com a autoritat de llengua quan la població demana que el diccionari faci d'autoritat de llengua. Això crec que és una cosa que podeu tenir en ment en el vostre projecte de diccionari actual. Quan dic que hi va haver molts comentaris, hem de pensar que portada dels diaris més importants del país, hi havia articles a la revista cultural més important que es diu The New Yorker, revista al Vanity Fair, hi havia articles que s'escrivien a Gran Bretanya i les persones que escrivien sobre què és el que està passant als Estats Units amb el diccionari, que no sembla que hagi de ser el gran tema d'actualitat, les coses com són, però Randolph Quirk escrivint sobre el diccionari. Tothom escrivint sobre el diccionari. Hi ha tres llibres sobre el conflicte que va generar la confecció del diccionari. De manera que és un tema molt interessant, no m'estendré més, però això és una cosa que s'ha de tenir en compte, eh? El que són les expectatives del públic i quina és l'actitud de les persones que confeccionen el diccionari. En els diccionaris impresos, bàsicament, podem parlar de com dos actituds de diccionaris, els de Gran Bretanya i els dels Estats Units, però després un editorial, que de fet no és un editorial, és una empresa informàtica com Microsoft, va fer un diccionari que es va publicar en 1999 i van publicar en el mateix moment una versió per Austràlia, una versió per Gran Bretanya, una versió per Nord-Amèrica. És un diccionari que ha estat molt criticat, no en parlaré, però la idea que hi ha diversos centres que necessiten el seu punt de referència del lèxic no necessàriament ha vingut de les editorials o de l'acadèmia, en general l'acadèmia com els professors d'universitat, sinó que ha vingut per interessos comercials, perquè Microsoft li interessa vendre a tothom. Els diccionaris, tant els britànics com els nord-americans, tenen molta informació sobre pronunciació i ortografia. Molta més, haig de dir que és una de les coses que sempre he trobat a faltar en els diccionaris d'aquí. Perquè, esclar, és que en anglès tenim l'ortografia que tenim, però, esclar, també pots trobar els diccionaris més antics, o sigui, per donar-vos una idea, el diccionari, el primer diccionari internacional de Webster que intenta incloure vocabulari de Gran Bretanya i d'Estats Units és de 1898. I tenen 33 pàgines en lletra molt petita amb diverses columnes sobre la pronúncia de l'anglès i que té molta informació territorial. Després tenen 16 pàgines sobre l'ortografia, com l'ortografia ha anat canviant, que en una zona s'ha fet això, l'altra, que és el que típicament es fa avui dia en una zona o una altra. De manera que, esclar, avui dia aquest tipus d'informació és molt difícil de trobar en un diccionari en línia, perquè una de les coses que personalment trobo a faltar és que tots fem consultes a diccionaris en línia, pots fer una consulta puntual bastant fàcilment si saps el que estàs buscant. Però aquesta informació sobre maneig del, no només el maneig del diccionari, sinó com és, quina informació volen donar de la llengua i quin concepte de llengua tenen per poder confeccionar el diccionari, avui dia és més difícil de trobar en línia que no quan tenies el diccionari en paper. Aquí he posat, sé que no es pot llegir, però en groc he posat total perquè es pugui veure que en el moment es parlava d'aquests temes. William Dwight Whitney, que potser era, bueno, no potser,
era el lingüista més important del segle XIX als Estats Units, havia estudiat molt a Alemanya, era expert en sànscrit, entre altres coses. Va editar un diccionari que té diversos volums. Era un diccionari de principis, sobre principis històrics. Es va fer abans del Oxford English Dictionary. I Whitney ja diu, és que ja ni em plantejo tots els regionalismes, ni plantejo tots els les paraules que tothom pugui dir, perquè aleshores no farem el diccionari, no acabarem. I hem de fer aquest projecte. I diu el mateix de totes les diferències ortogràfiques, perquè sap que la gent va al diccionari per demanar a una autoritat com s'escriu aquesta paraula. Com s'ha representat la informació territorial? Típicament, la tradició anglosaxona fa servir etiquetes. A vegades, o sigui, abans de la Segona Guerra Mundial, en molts diccionaris trobàvem en entrades, posava dialectal, però sovint dialectal anava acompanyat de illiterate, que vol dir analfabet. O sigui, dialectal realment no és el que volies dir. Si anaves al diccionari per autoritat, volies evitar aquestes paraules. Més endavant tenim British, tenim US... També, de manera interessant, tenim chiefly British i chiefly US. I dic això perquè cada vegada més, esclar, és que avui dia tenim uns mitjans de comunicació que no es tenia abans, però és cert que quan tens una llengua que ha partit d'un lloc i ha anat a un altre, resulta que en alguns llocs d'aquest lloc colonitzat s'ha quedat amb algunes formes més antigues del principi, i altres llocs que tenen unes innovacions que no s'han compartit amb el lloc original. De manera que el chiefly, que majoritàriament, crec que quan van introduir això, va millorar bastant. També és interessant que, perquè s'ha parlat aquest matí, de exactament quines etiquetes es podrien utilitzar en el diccionari del català. Aquí he posat el que són les etiquetes freqüents pel que fa a la distribució en zones angloparlants. Per als Estats Units, molts fan una doble divisió. Fan una, en primer, en quatre llocs, Northern, Southern, Eastern, Western, i després fan, d'això n'hi ha 13 divisions més petites que no he posat aquí. Una cosa que és interessant de tenir en compte és que British als diccionaris vol dir lloc d'influència britànica. També pot voler dir Austràlia. Sí, pot voler dir si és una paraula que només es fa servir a Austràlia, posaran Austràlia. Però que posi Brit no vol dir que no es faci servir ni a Jamaica ni a Austràlia. Vol dir lloc que podria ser d'influència britànica més continuada en el temps. En canvi, US vol dir US. Els pobres canadencs estan entremig. Fan servir sovint l'ortografia britànica i vocabulari molt més semblant al que fem servir als Estats Units. He posat ara, total, per acabar, unes pantalles de diccionaris que es poden consultar en línia per donar-vos una idea de com es representa una informació dialectal. Una de les paraules que surt en cada vegada que es pregunta, d'on és? O que a vegades surten els diaris. Si contestes aquestes 20 preguntes, podem identificar la teva zona d'origen. Doncs una d'aquestes paraules que surt sempre en anglès és la paraula que alguns pronuncien greasy, amb una fricativa sorda, i altres pronuncien greasy, amb una fricativa sonora. Aleshores, què fa el diccionari? El Merriam-Webster Unabridged, que és de pagament, no és molt car, són uns al voltant de 27 euros l'any, però és de pagament, té sota
la part sota el lema té una explicació amb les zones, o sigui, explica quines són les zones. En aquestes zones se sol ser greasy, en aquestes zones se sol ser greasy. I es pot clicar sobre la pronúncia que tenen. La part de Merriam-Webster, que no és de pagament, que tothom pot consultar, aquí, que a mi em sembla que a mi no em desagrada aquesta manera de presentar dades. Aquí a l'esquerra hi ha una sèrie d'informacions que dona el diccionari i aquí hi ha dues pronúncies, es pot greasy, greasy, perquè tots dos són molt freqüents. Sí. Una paraula, o sigui, això és una manera d'explicar diferències dialectals. Una altra, que no és tan, no hi ha una diferència dialectal tan clara, nord-sud, o que hi ha una línia, que els que diuen greasy i els que diuen greasy, és la pronúncia d'aquest verb, que jo sempre he pronunciat harass, i afortunadament ara sóc en la majoria, però es veu que en un, o sigui, si jo hagués viscut en un altre moment de la història dels Estats Units, la majoria hauria dit harass. I harassment o harassment, que és assetjament, que és una paraula que actualment surt molt als mitjans de comunicació, què fa el diccionari per explicar com s'ha de pronunciar aquesta paraula? Perquè la pronúncia que dona el diccionari en el sistema de... No és l'alfabet internacional fonètic. Els diccionaris americans fan servir un altre sistema, dona les dues pronúncies. Si fas clic, només hi ha una, perquè és una mateixa persona que va llegir tot el lemari del diccionari. I aquí al final hi ha un usage note. Hi ha una nota bastant llarga en prosa normal, sense abreviatures, que explica com, sí, a quina part del país ha dit harassment, a quin percentatge de la gent que fa aquest diccionari pensen que ara s'hauria de dir, o sigui, és majoritària la pronúncia de harassment i no harassment, etc. Què passa quan tenim dues paraules, o sigui, una mateixa paraula que té dos significats molt diferents entre Gran Bretanya i Estats Units, perquè són els dos dialectes que la majoria de la gent estudia. Una paraula com boot, que és molt, una paraula bastant freqüent, però resulta que a Gran Bretanya boot és al darrere del cotxe on pots deixar una maleta, per exemple, i després tancar. I aquí diu boot i posa British, i sota posa US trunk. Okay? No, o sigui, dona la informació que aquí hi ha algunes excepcions que són compartides, la de botes, el que posa sobre els peus, és compartit entre anglès britànic i anglès americà, però hi ha una altra excepció que només val pels britànics. És el mateix de bonnet, que bonnet pels anglesos, a part de ser una mena de barret, també és la part davant del cotxe. Però als Estats Units, sobretot, és una cosa que poses un bebè, és per tapar el cap. Finalment, una altra manera de representar aquestes diferències dialectals, hi ha diccionaris com el diccionari Collins, l'editorial Collins, que per qüestions de agrupació en el món editorial, té diversos diccionaris a la seva pàgina web. La primera, que és Diversion, que explica Diversion, British English, i la part de sota dius Diversion in American English. Per què? Perquè com a part del grup que és propietari de Collins Dictionary, tenen el Collins English Dictionary, però també tenen un diccionari que en el seu dia va ser confeccionat independentment als Estats Units. I per demostrar la pronúncia, no només és clic, clic, sinó tenen parlants que pronuncien diversion in British English and diversion in American English. I al llarg de tot el diccionari, la majoria de les paraules tenen aquesta mena de presentació i no són les mateixes persones. O sigui, dins de l'anglès britànic hi ha... A mi tots em sonen britànics, però jo no sabria dir si és del nord o sud. Igual que tots els americans, a mi em sona molt una pronúncia estàndard.
Sí, ja acabo. A vegades aquesta, o sigui, busques harbor, escrit en anglès britànic així, i a vegades et surt també que això als Estats Units s'escriu d'una altra manera. Als Estats Units s'escriu sense la U. Jo només voldria acabar deixant-vos amb algunes idees que no sé si són polèmiques, però sobretot la Mercè Lorente sap que sempre estic, sap on trobar-me perquè hem estat companyes de feina i encara som companyes de projecte de recerca, de manera que jo crec que la idea del que és llengua estàndard és difícil de separar de la idea de llengua literària en el context d'un diccionari, perquè la població té una tendència a esperar dels diccionaris que estableixi una mena d'autoritat. Jo entenc l'interès en que la gent vol sentir-se identificat amb el diccionari i que aleshores el que s'ha dit aquest matí, sí, aquest diccionari és la meva llengua, per tant ja s'incrementa l'ús del diccionari i l'interès per la llengua, cosa que és important per la llengua catalana, especialment en aquests moments. Però jo crec que tampoc no podem deixar de banda el que és l'expectativa general de la població que va a una obra de referència perquè pensa que aquesta obra de referència pot informar que ells tenen un dubte i volen una solució. I a vegades aquesta solució que ens pot conduir cap a una actitud més prescriptivista entra en conflicte amb l'idea més descriptivista que té el diccionari. Una segona part d'això és com que l'IEC és una acadèmia, jo crec que una de les feines que cal fer és que l'IEC pot fer una obra descriptiva que també pugui ser normativa, però que la descripció també és important. Perquè en context d'acadèmia tothom interpreta primer norma. Això va ser molt clar a Catalunya amb la recepció del DIEC 1. Almenys jo recordo bastant bé això perquè em feia pensar en la recepció del Webster's Third en el seu dia als Estats Units. La representació de la pronunciació crec que és una cosa molt important als diccionaris, sobretot si es vol que persones que no són parlants nadius del català tinguin una millor referència sobre la pronunciació de la llengua. És a dir, i això per buscar aquesta informació típicament es busca més als diccionaris que no a les gramàtiques. El paper de les etiquetes, quina mena d'etiqueta, quin nivell de mida geogràfica es vol tenir i com s'interpreta. Resulta que en la tradició anglosaxona, US és Estats Units, molt bé, però britànic no és Bretanya. Ah, a veure, no, això molt malament. No es pot esperar que la gent entengui això. I finalment, un recurs que la lexicografia, sobretot nord-americana, ha fet servir durant bastant de temps ja, són notes d'ús, que crec que podrien ser útils en el tipus de diccionari que plantegeu. Gràcies. Molt bé. Acabem el recorregut que estem fent amb Paz Bataner, que ens parlarà del castellà. Ella es va llicenciar en Filologia Romànica a la Universitat de Salamanca i va exercir com a catedràtica, ja jubilada, de llengua espanyola a la Universitat Pompeu Fabra. Actualment és membre de la Real Acadèmia Espanyola, on va ser elegida membre amb el discurs Algunos pozos sin fondo en los diccionarios, que pot tenir un significat interessant. Gràcies. Gràcies. Bueno, la primera cosa que n'he de dir és que després de sentir tot això, no sé jo què vinc aquí a explicar d'un diccionari, d'una tradició que està només fixada al diccionari de la llengua espanyola de la Real Acadèmia.
i a més demanar-vos perdó perquè jo parlaré en castellà, si no em cansaré molt, després de parlar. Bueno, doncs, a veure, jo he aprendido mucho hoy y me ha interesado mucho porque veo, por ejemplo, ahora lo que hemos oído de Janet, ¿no? Cómo están los diccionarios en Norteamérica, en donde la tradición no tiene el peso ni tiene la historia cultural que tenemos nosotros. Nosotros tenemos un peso, es verdad que la lengua española es una lengua imperial, pero tiene un peso cultural clásico que en muchos casos le sirve de muro, ¿no? De muro de contención. Bueno, de todas maneras, yo he enfocado esto como dialectología, es así como, sí, en tres partes, la dialectología y de la variación léxica en el diccionario de la lengua española, una segunda parte que sería el dialecto como diccionario normativo o como diccionario común de referencia, y finalmente, cómo se tratan fundamentalmente los dos tipos de variación geográfica en el diccionario. La variación por zonas o por países, es decir, por espacios muy grandes, o bien la variación más micro de regiones más pequeñas. Volveremos al primero, por lo tanto, es la evolución, yo lo he enfocado claramente como que la variación dialectal tiene mucho que ver con la dialectología y el concepto de dialecto desde hace tiempo se ha equiparado, se ha ido equiparando poco a poco a variedad. Mientras que la dialectología provino fundamentalmente de la lingüística comparada y de la lingüística histórica, poco a poco se ha ido deslizando hasta la sociolingüística, en donde ya los dialectos sociales tienen una importancia, como lo que ha dicho, por ejemplo, muchas cosas del inglés, pasan por ser dialectos sociales, porque verdaderamente vivimos en un momento en que las comunicaciones rompen lo que eran las pequeñas regiones que dieron lugar a la dialectología. Piensen que la dialectología, uno de sus avances fue la geografía lingüística. La geografía lingüística estudiaba pequeñas rayas, bueno, la franja aquí, ¿no? Es decir, está estudiada pormenorizadamente porque eso era geografía lingüística. Esto se reflejó claramente en el español de una manera natural desde el principio, es decir, que autoridades ya tiene modalidades regionales de lo que estaba representando. ¿Por qué? Porque del fondo del que iba sacando las famosas autoridades, que no dejaban de ser escritos valorados, no todos literarios, pero sí todos valorados, como en una buena lengua, pues tenían variedades, de manera que, por ejemplo, pues aún hoy escalivar es un verbo que aparece en el diccionario del español con la abreviatura aragonés. De manera que el calivo y escalivar, que a mí me parecían, por ejemplo, un verbo típicamente catalán, pues aparece en el diccionario. ¿Por qué? Porque este tipo de modalidades regionales se ha recogido desde hace mucho. Para estos fenómenos del español resulta, a mí me ha resultado interesante el trabajo de Bain distinguiendo precisamente dialectos constitutivos de dialectos consecutivos. Los dialectos consecutivos son precisamente para el español, pues eso, el aragonés, el leonés, el castellano, muchas veces pues el riojano, y luego los dialectos consecutivos del castellano, que serían ya el murciano, el andaluz, el canario y luego todo lo que es las modalidades hispanoamericanas, latinoamericanas. Es decir, que el español se caracteriza hoy más bien por los dialectos consecutivos que no por los dialectos iniciales de la península. En el español, por ejemplo, una de las variedades que nosotros tenemos, es verdad, es que dentro de estos dialectos tenemos palabras indigenistas. ¿Por qué? Porque en las variedades americanas la lengua española convivió con lenguas originarias y necesitó, y después recogió con bastante interés,
palabras que provenían de las lenguas originarias de América. De manera que tenemos, por ejemplo, pues mitote de México, chilango, cuate, es decir, hay muchísimos indigenismos, yo he contado como unos 4.000 indigenismos en el diccionario hoy. Pero al mismo tiempo hay una variación que es muy diferente, que es la variación geográfica, sí, hoy, pero de palabras que se han desarrollado morfológicamente dentro ya de la morfología del castellano. De manera que habría que distinguir entre préstamos, que serían los indigenismos, y una variación natural que se ha ido produciendo, porque, claro, piensen que las primeras modalidades del castellano en América, comunicaciones tenían poquísimas, de manera que en muchas de ellas se ha ido desarrollando toda una serie de palabras dentro ya del sistema del castellano, con morfología típicamente castellana, pero que nosotros en el diccionario marcamos como modalidades geográficas. Por ejemplo, tienen, en vez de enchufe o enchufado, en el sentido de persona que se hace colocar a su modo, ellos muchos, en mucha América dicen acomodo, acomodado. En vez de un escondito, dicen aguantadera, aguantadero. En vez de desguace de un vehículo, utilizan desarmadero. Fíjense que son palabras claramente formadas dentro del español. Sin embargo, muchas de ellas, bueno, casi todas, llevan la marca de variación geográfica. Tengo el enllavar, por ejemplo. Muchas de ellas tienen por ejemplo, son cognados. Fíjense, hay dos, un desfase y un desfasaje. Hay un desmeritar y un desmerecer. Hay un masterado y una maestría. Es decir, tenemos muchas cosas de estas hoy que yo creo que con buen criterio el diccionario recoge para estas palabras. Nunca se han pensado que eran barbarismos, nunca se han pensado que eran faltas, sino sencillamente evoluciones que se han producido en el español exactamente igual, puesto que en la lengua, por ejemplo, en el diccionario, palabras patrimoniales simples, que no tengan más que un morfema o todo más el morfema de género, se recogen muy pocas. Todas las palabras nuevas prácticamente son palabras derivadas. Y por lo tanto, estas palabras son así. ¿Qué le pasa en este caso? ¿Qué reconoce? ¿Qué significa esto en el diccionario del español? Pues significa que el español se mueve dentro de una cultura lingüística que no es tanto la norma como sí de aprobación social, que cohesiona el habla de una comunidad. Y hay un intento de que esa comunidad se vaya manteniendo. Esta sería la función social, fundamentalmente, de la cohesión que produce el tener una misma cultura de la lengua y de pensar que se habla la misma lengua. Es decir, que hay lingüistas, por ejemplo, hoy, que sí que explican o intentan explicar por qué el castellano presenta variación, pero no demasiada variación, porque es una lengua ya que llegó a primeros del siglo XVI, estaba ya extendida en América, y si hubiera podido variar más. Sencillamente hay lingüistas que lo explican por la constitución, por el tipo de sistema que tiene fonéticamente la lengua, muy pocos fonemas vocálicos y muy claros, y muchos fonemas consonánticos, lo cual le da una variedad para que la gente lo entienda y no necesite hacer muchas variaciones. Bueno, frente por lo tanto a la variedad teórica del purismo o de lo sistemático, que hace años eran criterios aplicados a una norma como rajatabla, hoy, con lo que representó el documento, que no sé si conocen ustedes, de política panhispánica en el 2004, que hizo la Academia, se atiende a la aceptación, extensión y uso mayoritario, como se detecta en las últimas publicaciones de la Academia. De manera que hoy la Academia practica o intenta practicar, es muy difícil decir practica asegurándolo, una política panhispánica en donde se acepta
muchas cosas, hasta en la ortografía se están aceptando. De todas maneras, antes de seguir, vamos a ver qué ejemplos de variación léxica hay en el español actual. Por ejemplo, nosotros ahora en el español tenemos, en el diccionario aparece pijama, que ustedes conocerán en castellano, pero también pijama, escrito con Y. Pijama aparece como masculino y después aparece una aclaración, utilízase también como femenino. En pijama aparece femenino, femenino, utilízase también como masculino. Es decir, somos, fíjense ustedes, que en estas dos palabras aparecen en dos lugares del diccionario la variación flexiva y la diferencia de pronunciación. Vean otras, por ejemplo, en otra las pronunciaciones aquí se han recogido porque tienen como realidad ortográfica, y esto lo cultiva mucho el diccionario español, pero en cambio, como no tiene pronunciación, pues pasa esto, por ejemplo. Tenemos CD, compact disc, disco compacto y CD-ROM. Es decir, para esa misma referencia tenemos CD, CD-ROM, disco compacto y compact disc, es decir, en inglés. Claro, las palabras en inglés, en cursiva. ¿Qué pasa en CD? Pues en CD tendríamos que tener una aclaración, porque para eso el castellano sí que tiene una diferencia geográfica, es que las muchas cosas del inglés americano se pronuncian en América con fonética inglesa, de manera que en cuanto pasan ustedes el Atlántico hay que decir CD, si no, no entienden que CD es CD. CD, lo mismo que Wi-Fi, no se dice Wi-Fi, hay que decir Wi-Fi. Es decir, esta variación que es fonética y que tendría que aparecer en el diccionario es una variación real del español hoy, porque además son palabras de estas muy usuales, que el diccionario no recoge. Sí que recoge, como hemos dicho, la variación morfológica, sobre todo hace años que ya aparece el verbo, los verbos con voseo, con las formas de voseo, la variación morfológica derivacional, como les he dicho, este tipo de palabras que son parecidas, que tienen una significación igual, y que en un primer momento, en un momento, el diccionario, ustedes buscaban pues eso, desarmadero y ponían desguace. En la nueva edición que saldrá en el año 26 recibirán los dos la misma definición, porque había una queja por parte de América, puesto que el diccionario se dice editado por la Academia de Madrid y por las academias americanas, las 21 academias americanas, no, las 20 academias americanas, se protesta un poco por este tipo de cosas. Hay otra variación geográfica, claramente, que es la que hemos visto, por ejemplo, pues eso, en el alemán o en el inglés. Fresón es frutilla y, por lo tanto, hay dos palabras, esto está enterado. La camiseta es una polera, ese tipo de variación sí, y siempre está en el diccionario. Hay otra variación léxica geográfica, que es lo que decíamos antes, de palabras que son originarias, es decir, préstamos de lenguas originarias, y algunas están muy extendidas. Por ejemplo, los niños, en gran parte de Sudamérica se dicen las guaguas o los guaguas, los bebés, o la guata, que es la barriga. Al niño le duele la guata, y no se dice nunca barriga, se dice siempre guata. Es decir, este tipo son las variedades que nosotros encontramos ahora. Así. Ven, esto les quería poner, ven, el CD, CD compacto, disco compacto y CD-ROM. Y CD-ROM escrito junto y escrito separado. Es decir, ven, la variedad que se admite en el diccionario es enorme. No hay ningún concepto de norma en esto, todo es posible. El pijama y el pijama,
Miren, este, por ejemplo, el bypass, es decir, se ha transcrito con la ortografía castellana y además ha generado, bypass se puede utilizar aquí, pero como este mecanismo médico que utilizan los doctores para el corazón, pero allí, por ejemplo, en el sur de América, en Argentina, Chile, Ecuador, Uruguay y Venezuela, ha desarrollado un sentido figurado, evitar o sortear algo o alguien, especialmente por considerarlo un obstáculo o una molestia, es decir, puentear. Sencillamente puentear, pues es bypassear. O también, por ejemplo, se utiliza mucho penthouse para ático, cosa que aquí pues, solamente puede ser una cosa muy, muy, muy pija, como dicen en Madrid, muy pija de hablar del ático como penthouse. Bueno, a lo largo del siglo XIX, el objetivo al que respondió autoridades, el de recoger normativamente el momento mejor, el momento clásico del español, fue asimilado al literario, en un momento en paralelo lo que hizo el doctor Johnson en Inglaterra. Las causas, pero este concepto de tener un diccionario que representa la lengua literaria se ha venido abajo a lo largo del siglo XIX y del siglo XX. Es decir, no se ha podido mantener el concepto de diccionario con el que salió autoridades. Es decir, autoridades, ustedes oirán muchas veces hablar de él como un muy buen diccionario, pero es un diccionario que se vino abajo. Las causas fueron muchas y generalmente todas históricas. Evolución de la salida, la evolución de la sociedad, la caída de la monarquía absoluta, la pérdida del imperio, la modernidad, el nuevo léxico que venía de fuera, la influencia que hubo del francés fundamentalmente en el 18 y principios del 19, la inmigración fuerte y los movimientos sociales, la evolución de la técnica que pedía nuevas palabras. De manera que este diccionario que se consideraba un diccionario muy representativo del español ya no dejó de ser representativo y se fueron pidiendo cada vez más introducción. Aunque la academia a lo largo del siglo XIX se va muy lentamente, pero al mismo tiempo los diccionarios comerciales que ya se comercializaban a partir de París, fundamentalmente en París se editaban, pues pedían que se incrementara esta variedad. A continuación, en el siglo XX, tras la derrota del 98, la extracción de académicos, de quienes eran académicos, sufrió un cambio importante con la entrada de don Ramón Menéndez Pidal en la academia, que con él saca el diccionario de 1925, que es la representación auténticamente del interés por la dialectología, es decir, por la gramática histórica y por la geografía lingüística que tenía toda la escuela de Ramón Menéndez Pidal. Y esto marcó el diccionario. Para mí lo marcó pues, hasta seguramente pasada la Guerra Civil, bastantes años después, puesto que después de la Guerra Civil hubo un parón de muchísimas cosas, prácticamente hasta que, por ejemplo, hubo la entrada de Cela en la Academia, que pide que la Academia se abra a palabras más populares, más vulgares, más las que él utilizaba literariamente. Por lo tanto, el diccionario se va percibiendo ahora en el mundo hispánico de otra manera muy diferente a lo que fue al principio. No como el diccionario normativo, por excelencia, sino, a mí me gusta decir, como el diccionario de referencia del español, vamos a decir y utilizar esta palabra de moda hoy, global, que hay en él hay ramalazos de descriptivismo desde 2001, en la edición de 2001, en la edición de 2014, hay intentos de descriptivismo, pero no deja de ser un diccionario en que el español se manifiesta como, por lo menos, la gente piensa que debe ser normativo. Porque el diccionario, y esta es una de las cosas de la tradición, no puede deshacerse de su herencia, de sus herencias. El diccionario tiene muchas herencias y es muy difícil tirarlas por la borda.
todo cambia, no hay nada eterno, pero por el momento no se cambia. Los millones de hablantes del español ganan hoy en tener un diccionario aceptado con apertura de criterios, aunque haya también fuertes críticas por la falta de normatividad. Hay una queja soterrada de falta de normatividad, de estandarización en general en el español. A mí me chocó mucho cuando llegué a la Universidad Pompeu Fabra que todo el mundo me hablaba del estándar del catalán. Y yo decía, ¿y qué estándar del español digo yo? El español se está moviendo sin caracterizar el estándar. Y esto yo creo que es una de las cosas que caracteriza hoy la lengua. Es decir, no hay un estándar, ni se ha trabajado sencillamente. Yo las publicaciones que conozco sobre la necesidad del estándar del español son fundamentalmente alemanas. Es decir, son los lingüistas alemanes que piden a veces esto. Pero desde España hay muy pocas cosas de este tipo de estandarización. Pero en cambio el diccionario, al tener esta falta, esta agilidad o esta tolerancia en muchas cosas, sigue representando lo que puede ser la lengua española. Bueno. Vamos a ver esta segunda parte. Como diccionario normativo, bueno, le he dicho, o diccionario de referencia. Les voy a leer una cosa que a mí me ayuda para entender esto que quiero decir del diccionario. Hay una obra de teatro que se llama El cartógrafo, de Juan Mayorga. Yo había oído a un compañero mío, a Juan Gutiérrez, decir que todo diccionario es un mapa de la lengua de la que trata. Leí El cartógrafo y la vi representada también y me sirvió unas citas de él, me sirven para ver lo que yo quiero ver representado en el diccionario de la academia. Una niña trabaja y ayuda a un cartógrafo viejo, un experto mayor, y le dice la niña, ¿un trozo de Francia? ¿Qué tiene de especial? Y dice el anciano, el cartógrafo, tardó un siglo en hacerse. Cuatro generaciones de la familia Cassini cubrieron el país con una red de triángulos y no tenían los aparatos que hoy tenemos. Sus armas eran los ojos, las matemáticas y una nación que los empujaba. Los franceses fueron los primeros en entenderlo. Francia es el mapa de Francia. Se puede hacer un paralelo con un diccionario del tipo del español. Tardó muchos siglos en hacerse o se está haciendo. El español, la lengua española, es el diccionario de la lengua española. Es decir, es esta representación de algo que no es verdad, es decir, el español es otra cosa, pero el diccionario representa lo que es hoy en muchas cosas la lengua española. Nuestros instrumentos no son los mismos, lo hacemos con más técnica, con más de datos lingüísticos, programas informáticos. ¿Cómo voy de tiempo? No sé. Cinco minutos. Bueno, pues quería ver esto porque me parece que es una de las cosas que caracteriza la diversidad del diccionario. Quería explicarles cómo hoy hay dos versiones. Estamos trabajando primero en la actualización de la actual, que es la edición 23, que no deja de ser una edición que tiene un fondo de papel muy fuerte, y en otra edición que desgraciadamente quedará todavía herencia de papel, pero que está hecha en una nueva base de datos y por lo tanto no tendrá esta obediencia al antiguo diccionario. En esa edición, en este se va a suprimir, por ejemplo, la marca América, la marca de América desaparecerá porque verdaderamente no hay una razón para poner América y España. Aparece España, efectivamente, pero junto a las otras 23 naciones. Es decir, que España va a tener y tiene ya en muchas cosas, pero fundamentalmente ahora de una manera mucho más general. Las marcas por zonas se reconocen más o menos 8 grandes zonas en el español, 3 europeas, el español del norte, el español meridional,
i el Canàries, fundamentalment de Canàries, i després ja tres en Amèrica. Les marques de regions, i esto seria dependent de los estudios dialectales tradicionales. Marcas de organizaciones políticas territoriales que tenemos también, porque piensen que, por ejemplo, a lo largo de los siglos de la geografía política de los estados ha cambiado y hay que irlas cambiando. Unas veces son estados, otras veces son comunidades, otras veces son provincias, otras veces son cantones. Es decir, hay ese tipo de marcas que tenemos. Esto es una de las cosas. ¿Cómo trabajamos? Pues generalmente a propuesta de todas las academias, se estudia en las comisiones de lexicografía de las academias, se estudian las propuestas y se da el visto bueno para la integración en el diccionario. En la edición 23, que es la que está ahora en actualidad, pues se va cargando en el mes de diciembre. Ahora la próxima del mes de diciembre será la 23.8, es decir, ha habido 8 actualizaciones. Habrá una en el año 25 y seguramente ya no saldrá más que la nueva edición de las que ya será verdaderamente más digital que la que vemos ahora fundamentalmente en la pantalla. Si les hablo de las consultas, les podría hablar un día del número de consultas que tiene el diccionario, se quedarían verdaderamente asustados, ¿eh? Porque tenemos control de las consultas que se hacen y es una de las cosas que llama la atención de que el diccionario del español no tenga más diccionario que este fundamentalmente como representativo de una tradición. Verdaderamente el estudio que hacen las comisiones se fundamenta en tres criterios. Extensión, es decir, qué extensión tiene esa palabra que se va a estudiar, o esa acepción, porque muchas son acepciones, nada más, acepciones que cambian. ¿Qué frecuencia? ¿Con qué frecuencia aparece? Y por ejemplo, para la frecuencia, nosotros tenemos tanto el corpus de referencia, que ahora ya tiene 400 millones de palabras, como utilizamos también Google Books en español. Es decir, también nos da una pauta Google Books. Y el registro, fundamentalmente que sea formal o coloquial. Alguna vez entran vulgaridades, pero en general son registros formales o coloquiales. Bueno, muchas gracias. Terminaré enseguida. Yo quería explicarles un poco la diferencia que hay entre las palabras que tenemos ya en el diccionario, que es lo que les decía. Este es un diccionario que tiene herencias y, por lo tanto, tiene palabras que se han metido y que nadie quiere quitarlas. Quitar una palabra del diccionario es mucho más difícil que ponerla. Nosotros cuando hacemos la actualización generalmente nos callamos las que hemos retirado, porque si se dicen, los periodistas preguntan, ¿pero qué manera? ¿Pero cómo se ha retirado esa palabra, ¿no? Por ejemplo, se ha retirado pues una palabra que viene desusada, que tiene solamente, por ejemplo, es peruana, es de un peruanismo, lo tenía por aquí, ahora no sé cuál es, pero es un coche de caballos, desusado, peruanismo, pues lo hemos quitado, pero no se puede decir, porque cualquiera se enfada, ¿eh? De manera que la presión es enormemente fuerte. Y esto pasa con la variación regional. Por ejemplo, verán, bueno, esta es variada, por ejemplo, para trabajar fuerte, tenemos chambear, currar, camellar, laburar. Bueno, variaciones de este tipo. Pero ven este, por ejemplo, no se fijen en carozo, que es muy largo, pero sí en casona, que es muy sencillo. Sí, por ejemplo, Cantabria, casona, se caracteriza porque es una palabra que significa casa señorial antigua, que se utiliza en Cantabria y en Uruguay. Si verdaderamente hacemos caso a que no puede aparecer las provincias españolas, ¿se creerían los que consultan el diccionario que casona no se utiliza en España? Es que no lo podemos poner. O sea, tendría que ser un diccionario totalmente de nueva planta para que los que utilizaran el diccionario no hicieran este tipo de
no sé cómo decir, de situación de que crean este, el carozo pasa lo mismo, ¿no? Hay muchísimas cosas de estas. Fíjense, y en esto, este es otro de los problemas, y con el término, ¿eh? Este es otro de los problemas que tiene este diccionario. Es decir, si verdaderamente admitimos esta variación, si la vamos marcando, si tenemos todo esto, ¿qué metalenguaje de definición utiliza el diccionario? Este es uno de los problemas verdaderamente más difíciles de hacer. Piensen, por ejemplo, que tenemos para acera, lo que conocemos en la península como acera, tenemos acera, andén, banqueta, vereda. Cuando se define calzada, se dice parte de la calle comprendida entre dos aceras, entre dos andenes, entre dos banquetas, entre dos veredas. Cuando esto lo estudiamos, por ejemplo, vemos que el Diccionario Integral del Español de Argentina, por ejemplo, recoge tanto acera como vereda, ambas con la misma definición y cada una con la otra como sinónimo. Como dato añadido a la acepción, dice en los preliminares de este diccionario, el Diccionario Integral de Argentina, dice, pero si bien la lengua de referencia es el español estándar de la Argentina, las necesidades de comprensión del destinatario de esta obra determinaron que se incluya también un conjunto limitado de voces propias de España, de México y Colombia, países hispanohablantes con una importante presencia en los bienes culturales que nuestra sociedad consume, ya sea en prensa, en literatura, en traducciones, en obras cinematográficas, en canciones, etc. Como acera no tiene marca geográfica en el diccionario argentino, hay que entender, por tanto, que no es desconocida y que se puede definir calzada mejor con acera que no con andén, por ejemplo. Vamos al diccionario, el primer diccionario integral del español, que es el modelo, el diccionario del español usual en México. No registra ni andén ni esta acepción de vereda. La voz preferida del diccionario de México para designar la orilla de la calle es banqueta. No obstante, registra también el término acera, señal de que tiene uso en México. Lo que hace el diccionario de México es remitirlo a banqueta, es decir, no lo define, le da la remisión a banqueta, sin que quede claro, bueno, a cuál de sus cuatro acepciones apunta. Parece razonable, pues, que a falta de una voz de uso preferente y generalizado para todo el mundo hispanohablante, la opción acera sea la menos marcada de todas y la más reconocible por el mayor número de hablantes. En español lo hay en muchos casos, uno reconocible e inteligible por todos, y ese debería ser la aspiración del lenguaje definitorio de la lengua española, aunque no lo sea siempre. En el diccionario se ha optado por esto, un ordenador y el otro es computadora. Se ha utilizado computadora en vez de ordenador. Se ha definido muy pormenorizada papa, aunque luego, por ejemplo, en la definición de ñoqui aparece patata, como una cosa como lo de calzada. Es decir, tenemos la dificultad de ver qué metalenguaje se utiliza de la diversidad. Es decir, cuando hay tanta diversidad, el problema es el metalenguaje. Bueno, para ello termino sencillamente con una frase del cartógrafo que me permite ser un poco escéptica. Dice, el mapa hace visibles unas cosas y oculta otras, da forma y deforma. Si un cartógrafo te dice, soy neutral, desconfía de él. Si te dice que es neutral, ya sabes de qué lado está. Un mapa siempre toma partido. Muy bien. Gracias. Bé, moltes gràcies a les tres. Ens hem passat un quart d'hora. De l'hora, no sé si podem... Sí?
podem dedicar, si hi ha alguna pregunta, un minut o dos. Tenim alguna pregunta? El micro. Camila. Bé, en primer lloc, felicitats a totes tres. Ha estat esplèndida aquestes exposicions, però volia preguntar-li a l'Helena Sánchez una cosa que m'amoïna sobre l'alemany. La norma, en principi, tenia entès jo, que la decidia el Ministeri d'Educació, almenys la norma pel que fa a les escoles, l'ortografia, etc. Si estic equivocada... No, és correcte. Aleshores, jo el que he vist és que els llibres de text per l'ensenyament de l'alemany com a llengua estrangera utilitzen sempre variació, almenys els d'algunes editorials, no sé si és general. És a dir, introdueixen etiquetes amb determinades solucions sintàctiques, morfològiques, fonètiques, o sigui, no només únicament fonètiques, que semblaria més lògic, sinó fins i tot algunes construccions diferents, avisant que allò és austríac, que és bavarès, o que és hot dogs, o que... No, aquí no avisen. O que és suís. Correcte. Exacte. Això és una pràctica habitual o...? Molt. El que passa és que nosaltres entenem com a norma tot. És a dir, entenem la morfologia, entenem el lèxic. Ells diuen norma, sobretot a la norma ortogràfica, que és la que sí que comparteixen tots. Però després sí que utilitzen molta variació i volen que tu sigues conscient de la variació. I han fet molt d'èmfasi això en l'ensenyament d'alemany per a estrangers, que allí és una carrera universitària pròpia, en la qual, per exemple, s'estudia turc, s'estudia grec, perquè han sigut la immigració històrica que han tingut, habitualment s'estudia rus. Aleshores, miren la manera de fer els millors llibres per a la gent que ve de fora i que poden voler integrar-se en tot el domini lingüístic. Perquè, a més, la realitat que trobes al carrer en l'oralitat és eixa, és la que estàvem comentant ara. Aleshores, quan feu el... no puc manar-vos, però m'ha agradat molt la presentació que heu fet de posar paraules al mateix nivell, perquè això a Alemanya té un correlat molt clar. Jo es posava Brötchen i Semmel. Algú que es canvia de viure al nord i al viure al sud ha de conèixer les dues. Perquè, a veure, t'entendran, però l'home del forn de pa et mirarà malament i et dirà, voldràs dir Semmel, veritat? I ja l'aprendràs. Aleshores, la gent que ve de fora fan perquè aprenga variació, també fonètica, i els propis alemanys que es canvien de regió saben que hauran d'escoltar una fonètica molt diferent i que hauran d'aprendre part del lèxic. Sé que parlàvem del multilecte, allà és una realitat molt acceptada. I la seva norma i la seva unitat és més aviat ortogràfica. Tota la resta de nivells de llengua són molt disparells. De fet, si us haguera pogut posar un poc més encara, tenia una conversa en suís en els que s'alteren totalment les normes de pragmàtica. És una violació bestial. Aleshores, el que està tenent en suís li contesta malament a l'alemany perquè diu, és un maleducat. Mentre que a Alemanya la forma que té de formular-ho tot, les formes verbals, l'elecció del lèxic, hauria sigut perfecta, però a Suïssa no. O sigui que sé que m'he allargat molt explicant-vos qüestions històriques, però és que volia fer palesa la variació que representa l'alemany i que, a pesar d'això, ells es consideren una comunitat lingüística que, si vinguin així, dirien, però si parleu igual, que esteu dient llengües diferents o que esteu... No sé si m'he explicat, però sí, en els llibres de text fan molt d'èmfasi en la variació. I també en els llibres de text de literatura adaptats per a aprenents. També fiquen, sobretot en els diàlegs, qüestions de variació, fan situats en tot el domini lingüístic, no volen que siguin només llibres tots a Berlín, sinó que en fan un bavarès i posen lèxic bavarès, en fan una suïssa i posen lèxic més o menys suís. O sigui que sí, que el que diu el Ministeri és la qüestió ortogràfica, purament, i tots els altres nivells de la llengua regulen d'altres maneres. Molt bé. Tenim una altra pregunta de Miquel Àngel, aquí davant.
Sí, moltes gràcies, també enhorabona a les tres persones que s'han encarregat aquesta taula. Jo molt breu, en relació a Helena, a veure, hi ha un debat molt important i molt ric, diguem-ho així, intel·lectualment, en relació amb l'alemany, que és el debat de la pluriarealitat enfront del pluricentrisme. La pluriarealitat és, en definitiva, el que heu dit ara, no? Es basaria, diguem, en una gestió del diasistema de cara a l'establiment de la norma, però després hi ha demandes sobretot a Àustria, no? d'autogestió també de la norma. I, de fet, Rudolf Moore, un dels personatges que s'ocupa d'aquestes qüestions, és austríac, tot i que moltes de les coses que diu jo no li compro de cap de les maneres. Però vaja, per tant, d'una banda això. L'altra cosa, Janet, és que jo trobo que ens has fet aterrar, i veuran els nostres directors del projecte, no? en aquesta gestió de la diversitat tan complexa, no? En l'expectativa de l'usuari, jo crec que l'haurem de treballar bé en relació al que esperen de nosaltres també, en relació amb el diccionari. I Paz, jo volia comentar-te una mica que l'estàndard, en definitiva, també ens passa en català. L'estàndard no deixa de ser sempre un ideal d'exemplaritat, al qual cadascú s'hi aproxima com pot. No hi ha, en definitiva, una formulació clara del que és un estàndard. Els lingüistes han trobat molt còmodes en la descripció de les varietats, però fixeu-vos que, i més encara en temps de correcció política, qui es posa a definir valorativament què és allò bo i què és allò que no és bo. Per tant, jo crec que això ho hem de tenir present. Sempre estem parlant d'un ideal al qual ens hi anirem aproximant com podrem. Bé, només volia fer aquests aclariments que m'ha semblat oportuns en relació al que heu comentat. Molt bé, doncs me pareix que no hi ha més. Ah, una més, vinga, Josep Martínez. No, és una pregunta. Simplement és en nom dels dos encarregats, una mena com Atlas i el món a l'esquena, no? Donar-vos les gràcies de les vostres tres intervencions, perquè de debò que ens heu donat idees una de l'altra. I ens heu posat davant dels problemes, hem vist que, clar, com diuen, per tot es couen faves i a ma casa calderades, no? Doncs, sí, he vist grans llengües, les tres són grans, representeu grans llengües, grans tradicions. Caram, molt interessant tot el que ho he explicat. Moltes gràcies, de debò. Molt bé. Per tant, podem donar per acabada aquesta sessió. Gràcies. Bé, comencem la darrera part d'aquest seminari que estava reservat a una mena de taula rodona o conversa sobre la variació, la variació territorial, diccionari, normatiu i usuaris. La idea era fer una conversa distesa o sobre aquest tema, perquè vam pensar que seria interessant veure la implicació dels agents socials davant dels diccionaris i davant de la variació. Per tant, els hi hem fet unes preguntes perquè ells facin una petita intervenció i després, si queda temps, podíem parlar entre nosaltres sobre aquestes qüestions. Per tant, calculeu uns 10-15 minuts cadascú. I tenint en compte això, primer, com afrontem la variació en la nostra especialitat? És a dir, en el cas de Josep Escolano, en el camp de l'ensenyament, en el cas de Sebastià Alsamora en la pràctica d'escriptura i en el cas d'Ernest Rossinès en la part
comunicativa i d'assessorament lingüístic dels mitjans de comunicació. No cal que els presenti, són prou coneguts i són especialistes en els tres camps que he assenyalat. Començaríem per Sebastià Alsamora, que és a la secció filològica, a part d'un escriptor molt reconegut i molt d'una pràctica d'escriptura molt bona, com hem de reconèixer tots aquells que som aficionats a la seva manera d'escriure. Endavant, Sebastià. Sí, bé, és a dir, per la banda de la literatura, abans ho comentàvem amb en Josep aquí fora, segurament és un dels àmbits en què la variació dialectal, per dir-ho així, escapa més a qualsevol tipus d'intent d'acotació o de normativa, per dir-ho així, perquè al final ben bé cada escriptor, diguéssim, que s'acosta en aquesta eina al final que li proporciona la llengua d'una manera diferent, no? En el cas dels escriptors de Balears, acostumam a haver-nos de formular d'alguna manera una qüestió prèvia, no abans de posar-nos a escriure, sinó també mentre escrivim, i al llarg de la nostra vida com a escriptors, i és quina presència té el dialecte o la parla de Mallorca, de Menorca i Eivissa, perquè a més també cadascú després pot anar particularitzant cada vegada més en la seva pròpia escriptura, no? És a dir, és una situació en què ens trobem sovint, i és el lector habitualment de Balears que troba que si ho fem prou bé com a mallorquins en la nostra escriptura, si mallorquinitzam prou o si d'alguna manera ens hem venut a l'estàndard del català central. No? I això és una cosa que és un tipus de comentari que és habitual. La realitat és que la literatura és l'àmbit en què la llengua s'utilitza de forma artística, és a dir, no només comunicativa, sinó també artística. I aleshores, tot allò que ens ofereix la llengua, també, evidentment, la variació dialectal, forma part dels instruments que podem utilitzar els escriptors per construir aquests objectes artístics que acaben sent una novel·la, un relat, un poema, etc. No? I ja dic que cada escriptor respon a aquesta pregunta d'una manera pròpia. En el meu cas, sempre el que faig és intentar construir una espècie d'estàndard literari, diria així, partint d'aquesta idea que de Miquel Àngel abans, que és que l'estàndard és una idea, és a dir, no, que, a la qual es pot tendir, però no s'acaba de concretar mai d'una manera particular, però un estàndard literari que té, evidentment, una forta presència de paraules de les Balears amb consciència de que ho són, però que també pot fer servir paraules de tota la llengua. No? És a dir, per mi, per entendre'ns, espill és una paraula que és meva i que no renuncio a fer servir en un text meu, a pesar que no és una paraula d'ús habitual per a mi. Però si en un moment determinat penso que espill va bé allà,
Doncs, evidentment la feia servir. Igual que puc fer servir cultismes, igual que puc fer servir neologismes, etcètera, etcètera. En el treball, diguéssim, estètic, que és la construcció d'un text literari, la variació dialectal hi pot convenir més o menys i pot tenir lectures molt diferents segons allò que busqui l'escriptor. Jo pensava en un cas com Pasolini, que fa els seus poemes friolesos, allò són uns poemes magnífics, esplèndids, gràcies al geni lingüístic i artístic de Pasolini. Però això no vol dir que escriure en friules després de Pasolini ens duqui cap a un lloc en particular, perquè no ens hi du. Té sentit aquell text en relació a l'obra de Pasolini i a la manera de fer d'aquell autor. No? De la mateixa manera, és una qüestió que també han d'afrontar moltes vegades els traductors. I voldria aprofitar per esmentar en manera de modestíssim homenatge doncs en Quim Mallafré, que ens va deixar fa poc, i que les seves traduccions de Joyce, l'Ulisses i en el Finnegan's Wake, però vaja, fent l'Ulisses, que és allò que tots tenim a dins el cap, fa una autèntica immersió en totes les possibilitats del català, fent servir variació dialectal, cultismes, vulgarismes, neologismes, incorreccions, i tot, perquè, evidentment, el llenguatge vulgar i el llenguatge l'argot, etcètera, etcètera, també són susceptibles de ser utilitzats en literatura. No? Per altra banda, evidentment podem utilitzar l'escriptura literària per, amb una mica d'astúcia i si tenim aquesta voluntat, fer una mica de pedagogia lingüística perquè els lectors coneguin més i millor la seva pròpia llengua. Vull dir que tu saps que si en comptes de posar la paraula més estàndard poses un dialectalisme o una variant, en aquest cas balear, per referir-te a una mateixa paraula o una mateixa idea, el lector del Principat hi donarà una volta més. No? I aleshores en el club de lectura te diran: oh, jo és que de vegades he buscat les paraules teves en el diccionari. Bé, doncs tampoc no té res de dolent això. És a dir, i són decisions que també vas prenent sobre la marxa. No sóc partidari de les militàncies en la variació dialectal com a escriptor, que és una altra actitud que de vegades et trobes, d'escriptors que diuen: no, és que jo vull ser un escriptor que, en fi, d'alguna manera s'expressi en mallorquí. Tots endavant, magnífic, perfecte, però no és la meva opció. Tampoc m'agraden les utilitzacions, diguéssim, naturalistes de la variació dialectal, és a dir, poso un personatge mallorquí i el faig salar perquè quedi més mallorquí. Sembla, en fi, una mica naïf, per dir-ho així. És a dir, la literatura hauria de ser una altra cosa, ha de ser capaç de crear un cada obra literària, a cada obra literària l'escriptor ha de ser capaç de crear un codi lingüístic que tingui sentit per ell mateix i d'alguna manera expressar-se, i una estètica de la llengua i de l'expressió,
I, en fi, i com, per començar, ho deixaria aquí, serien aquestes les qüestions a apuntar. Molt bé. No sé si t'estimes més que et faci alguna pregunta ara o ho deixem per després. Com vulguis. Anem passant. Potser. Anem passant, sí. I quan tots haguem acabat, aleshores iniciem la conversa. Josep Escolano, tens la paraula per parlar-nos de la teva pràctica com a professor i de les teves decisions lingüístiques en relació als teus estudiants, que no són infantils, em sembla, si no m'equivoco. No són infantils en absolut. Però sí que m'agradaria doncs, que tinguérem en compte que tant en el meu cas com jo m'imagine que qualsevol docent de qualsevol punt dels Països Catalans, doncs el que se centra és en un tipus d'alumnat determinat, molt vinculat a un territori, a un estàndard o com es deia abans per estàndard o estàndard regional determinat, tenint en compte també doncs, quina és la parla més local de l'alumnat, si és que en té, d'alumnat que té aquesta llengua encara com a llengua primera, perquè la presència de persones que no parlen la llengua i que l'aprenen directament al sistema educatiu doncs és cada vegada més gran a tot arreu dels Països Catalans. És a dir, trobo que és una variable que podem aportar tots els docents de tots els territoris. La meva experiència, bàsicament, és amb alumnat de secundària i d'universitat i del que són els que fan els estudis de mestre i els que fan els estudis de filologia catalana, tant en el grau com en el màster de secundària. I clar, són mons també diferents. En quin sentit? Doncs perquè primerament, el paper que juguen els docents de les diferents etapes educatives com a referents d'un model de llengua determinat. I quina és la funció que tenen, no solament en la difusió, sinó en... Bé, parlem de difusió, però també és que són un exemple i han de ser, si em permeten la paraula, un bon exemple. I què és això d'un bon exemple? Doncs m'acaba de ficar en un jardí molt difícil, no? Un fangar, no? Perquè és impossible de trobar això. Bé, no és que siga impossible. Bàsicament, el docent hauria de tenir en compte quin és l'auditori i aquest auditori a quin lloc està centrat. I en això podem fer referència a 5 grans dialectes. Si jo parle del valencià concretament, perquè sóc valencià, doncs hauríem de tenir en compte el que és l'estàndard del valencià general. Clar, és que són valencians i són a la sala, i és que no són valencians però coneixen el País Valencià, que és tothom, doncs saben que doncs, no és el mateix ensenyar valencià en el valencià meridional que en el valencià septentrional. No? Aleshores, clar, hi ha particularitats lèxiques, particularitats fonètiques, particularitats morfològiques i morfologia verbal, que qualsevol persona que passa pel sistema educatiu valencià, català o balear, doncs hauria de conèixer per a poder utilitzar-lo. Però a banda, també ha de conèixer les altres varietats, encara que siga només de reconeixement passiu. Òbviament, no pretenem, o jo no he pretès mai, que un alumne valencià d'Alacant, que és on jo he treballat tota la vida, doncs diga parteixo, no? Això no ho he pretès mai. Encara que
sí que he tingut últimament algunes experiències d'alumnat que, clar, es posen el Duolingo i clar, no em fan cas, no? És a dir, i em diuen, i per què tu dius pense i així em diuen penso? Clar, la pobra xica, perdó, és ucraïnesa i acaba d'arribar fa molt poc temps, no? Aleshores, jo li recomano determinades eines digitals que són només en oriental o en central, no? Aleshores, clar, no hi ha tanta possibilitat. Bé, en això el que sí que vull que tinguem clar o pense que hauríem de tenir clar és que en totes les institucions que formen professors i professores, totes les que formem mestres, haurien de difondre aquesta idea que el que s'ha de respectar és el dialecte de la zona, tenint en compte que hi ha un estàndard regional que és el que s'hauria de difondre. I per això, enllaçant també amb algunes de les preguntes que ens llançàveu per a la preparació d'aquest debat o d'aquesta taula redona o rectangular, és que el paper que han de tenir els instruments de consulta han de ser molt dúctils, és a dir, ha de tenir limitacions perquè no pot tenir-ho tot, no pot ser que anem a buscar una paraula i tinguem el català valencià balear, probablement, eh? O probablement no és això la qüestió, perquè l'educació infantil o a l'educació primària hem de limitar-ho molt. En educació secundària probablement podem ampliar-ho més i així, com més amunt anem en etapes educatives, doncs haurem d'ampliar-ho més. No vull deixar de banda un parell d'etapes educatives que també hauríem de tenir molt presents, una de les quals és l'última on he exercit docència directa, que és la formació de persones adultes. Això que així a Catalunya és CFA, Centres de Formació d'Adults, i que per al País Valencià és Centres de Formació de Persones Adultes. I no sé, a Balears, com ho diuen, però que és per a la formació de les persones majors de 18 anys. Clar, aquestes persones també n'hi ha de tot tipus. Bé, que tenen un coneixement passiu o actiu del català en qualsevol de les varietats, no necessàriament en el cas valencià de valencià, poden ser que s'han traslladat i que venen d'altres zones amb varietats diferents, i aquestes persones ja tenen una competència ja formada en altres llengües, sobretot en la seua primera i probablement en castellà, en la qual cosa no, la formació lingüística que nosaltres fem no és tant de formació lingüística, sinó de formació pràcticament del codi. És molt diferent això al treball que es fa a primària o secundària. És a dir, que aquestes precisions convé que les tinguem en compte. I per això també pense que els instruments de consulta han de ser prou extensos, prou amplis, que permeten doncs, fer com hem vist avui la primera, les aportacions que ha fet l'equip de l'Institut d'Estudis Catalans, que apareguen allà les referències d'on solen dir-se aquelles paraules o quines són les formes més usuals en cada espai. Però també, pel que fa al cas valencià, voldria aportar que tenim un altre ens normativitzador, que és l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. I, clar, tampoc podem trair el que diu l'Acadèmia Valenciana de la Llengua en aquelles solucions que són divergents respecte a l'Institut d'Estudis Catalans, que n'hi ha algunes de solucions divergents, no?
o de solucions que no arreplega el DIEC. I en aquests casos la solució més senzilla és acceptar totes les formes, tant les que arreplega un corpus com les que arreplega l'altre, òbviament. Alguns valencians i alguns professors valencians ens resistim, no, a admetre determinades solucions de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, però les hem d'acceptar. Una altra cosa diferent, i en això ja entraríem en qüestions més de decisions polítiques que no de qüestions lingüístiques, són les instruccions o indicacions de quines són les formes que s'han de difondre des de l'administració valenciana, des de la Generalitat Valenciana, des de totes les conselleries que depenen. I clar, aquí sí que hi ha una clara visió de dir valencià que s'ha d'utilitzar administrativament, doncs ha d'anar per aquest camí. Bé, jo he llançat més idees que solucions. En soc conscient, no arribem a una solució sobre quin és el model de llengua que s'ha d'utilitzar a l'ensenyament. Probablement perquè siga un tema molt, molt més complex que una solució d'una taula redona. Però sí que podem posar damunt de la taula que si tots els parlants, tots els usuaris d'una llengua passen pel sistema educatiu en algun moment determinat, siga complet o siga a partir de determinada edat, perquè pot ser que siga gent que hagi vingut als 14, als 15 o als 40, doncs aquella persona ha de tenir un model de referència. I aquest model de referència, per a mi, ha de ser el paraestàndard regional o l'estàndard regional que ha de tenir. I això és la base. Molt bé. Doncs després ja et farem alguna pregunta en concret, espero el públic i també jo mateixa. Ernest Rocinés ens parlarà sobre la pràctica de l'assessorament lingüístic i els correctors i tota aquesta gent que hi treballa, perquè sentim cada dia en els mitjans de comunicació una llengua creïble, rica i acceptada per tothom que veu aquests mitjans, i sembla que se'n surten força bé, per tant, ara ell ens ho explicarà. Em pots acostar al comandament? Què vols, al comandament? Sí. Gràcies, molt bé, bona tarda. Jo no sé si m'estic avançant perquè us porto respostes a preguntes que ens veieu llançar. Sí, no, ja està molt bé. Concretes, perquè el que vaig fer va ser compartir-les amb l'equip d'assessors lingüístics de la corporació, aviam, en general, com ho vèiem, no? I per tant, contestaré una per una les preguntes que exactament ens vau fer, perquè tingueu la visió de l'equip d'assessors lingüístics. Som una trentena d'assessors lingüístics. Tots fem de tot, és a dir, no hi ha lingüistes que només siguin tele, lingüistes només ràdio, sinó ara estem corporativitzats i, per tant, en general, tot i que encara hi ha certes especialitzacions, doncs un lingüista corregeix textos de tele, corregeix textos de ràdio, corregeix textos de digitals, que és una nova finestra per nosaltres ara molt important, i és una finestra on llengua oral i llengua escrita van lligades, però i ens dona... però tenim molts dubtes, molts problemes pel que fa a variació geogràfica i funcional. Bé, mireu, ens vau preguntar si el nou diccionari ha d'etiquetar les entrades en relació amb la pertinència als 5 grans dialectes o únicament les paraules d'ús local. Us he posat el tants per cent i entre parèntesis el nombre de persones, perquè hi ha un tant per cent que és una persona. La gran majoria, opinem, perquè jo també hi vaig votar això, doncs dels grans 5 dialectes. A més de l'etiquetatge dialectal, és convenient un etiquetatge funcional de registres dins els dialectes? 100% que sí, i des de la nostra feina, sobretot quan toquem variació geogràfica,
anem molt perduts quan no és la nostra variant. I per tant, per nosaltres és imprescindible que hi hagi aquesta informació en el diccionari. Pot ser que una mateixa paraula o un ús sintàctic tingui una consideració funcional diferent segons el dialecte en què es digui, convé indicar-ho? Doncs sí. És a dir, ja veieu que com més informació ens doni el nou diccionari normatiu, des de la nostra perspectiva, molt benvingut. Com s'haurien de presentar les indicacions de pronúncia? En BAFI, amb arxius de so, tots dos sistemes, la part oral pels mitjans de comunicació és imprescindible. Ha sortit en la sessió anterior que hi ha altres tradicions lexicogràfiques que això ja hi és. En el català no hi és prou per nosaltres, i en diccionaris i en altres obres de referència, per nosaltres és imprescindible informació fonètica i també en variació geogràfica. I ja veieu que la gran majoria pensem que és molt útil el que ja tenen moltes fonts de diccionari, jo que conec més són els anglesos, no? Que hi ha el Longman, el Webster, etc. La Viquipèdia també, no? En altres llengües tenen la transcripció fonètica i el so. D'una banda, perquè els professionals dels mitjans de comunicació no lingüistes, l'AFI, en general, no el coneixen, tot i que n'hi ha que sí, però vaja, dona peu a error i per tant interessa les dues opcions. S'haurien d'establir uns límits per l'admissió de variants lèxiques al diccionari normatiu que tinguessin una extensió territorial molt reduïda. Aquí ens demaneu una cosa que crec que és més la vostra responsabilitat i per tant, com que no ho sabem, mira, ha sortit allò, aquelles assemblees que sembla mentida, però és així. 50-50, segurament perquè tots els que hem triat una cosa podríem haver triat l'altra, crec, o almenys en el meu cas és així. La sisena. En cas de resposta afirmativa a la pregunta anterior, les introduireu amb remissió a les formes principals o bé amb la definició aprofitant que el nou diccionari serà només electrònic. I aquí la gran majoria ha optat per la remissió, crec també perquè som usuaris de diccionaris tradicionals i estem acostumats a això, crec. Però vaja, en tot cas, la nostra visió com a equip és aquesta. Bé, ja veieu que en aquestes necessitem o demanem més informació geogràfica en el diccionari, més informació funcional, més informació oral i els criteris d'admissió, evidentment, no ho sabem. I ens vau fer una última pregunta, crec que era més adreçada a la meva àrea, no? Què creieu que afavoreix més la familiaritat de l'audiència amb el lèxic dels diversos territoris? De les diverses opcions que ens vau donar, la més triada és selecció de locutors amb producció pròpia. En segon lloc, intercanvi de produccions entre televisions de cada territori. I en tercer lloc, espais que reflecteixen parles de llocs diversos. Ara us posaré, simplement per acabar, alguns exemples de productes que ja fem de cadascuna d'aquestes opcions. No? Nosaltres estudis qualitatius sobre les percepcions d'això no en tenim, perquè els estudis d'audiència dels mitjans, d'una banda, els de la ràdio són els EGMs trimestrals que afinen molt d'aquella manera, perquè són enquestes, i després els de televisió, sí que són estudis d'audiència, però són quantitatius. Després, els estudis qualitatius, el tema llengua el toca molt poc. Són estudis caríssims i els interessa, evidentment, molt saber on han de posar un anunci en un moment determinat, doncs aquest presentador funciona o no, que qüestions de llengua. Per tant, informació qualitativa sobre això els mitjans no en tenim. La meva impressió, i sobretot ara, com que amb el tema de les xarxes socials hi ha molta interacció i pots veure una mica el que agrada més o menys, jo crec que els espais que reflecteixen parles de llocs diversos tenen molt de ganxo, perquè si és el presentador, presentadora, prescriptor que té una variant determinada, el grau d'identificació de l'audiència és limitat, perquè és aquell famós o aquella persona que et parla. No? En canvi, si surt gent a la tele o a la ràdio o mitjans que parla com tu, crec que hi ha més implicació. Per tant, en aquesta via crec que és una via que és molt útil per donar sortida o visibilitzar la variació geogràfica i, de fet, d'un temps cap aquí, a 3CAT, s'està potenciant molt això. Eufòria, per exemple, no sé si l'heu vist, s'ha anat a buscar expressament el Julien, un noi de la Catalunya Nord, és a dir, i això, sobretot amb els joves, crea molta implicació. No? Us poso un exemple. Fixeu-vos, tenim locutors en la producció pròpia. El Miquel Piris és de les Illes Balears i és un presentador de l'InfoCA, que és l'informatiu per la Canana. No? També els locutors que treballen
en aquest tipus de produccions, la variació dialectal se sol restringir molt a la fonètica. El que va més enllà, ells mateixos ho retallen. A Cuines, per exemple, tenim tres presentadors, tot i que n'hi ha un que és principal, ja s'ha dit que ara més que és de les Terres de l'Ebre, doncs cada migdia no, però molts dies a la setmana, i és un dels programes que tenim. Us he posat alguna dada d'audiència perquè veieu l'impacte que poden tenir, no? És a dir, a la televisió aquesta temporada una mitjana de 305.000 persones miren aquest programa diàriament, i a la plataforma aquest, hi ha hagut 3 milions de reproduccions, que és molt. Vull dir que també aquestes finestres tenen molt d'impacte, eh? I això, vaja, crec que és interessant. Una cosa com Tor, no? Tor tenim el presentador que ell ja és de nord-occidental i per tant ja és una figura que té aquesta finestra i és un èxit d'audiència brutal, no? Us he posat un exemple d'un dia i no és dels dies que va tenir més audiència. Us explico una anècdota també. A Tor, per exemple, el Carles Porta ha volgut fer, diu ell, un reconeixement i un homenatge al Pallarès i en algun cas, com a autor del producte, ha volgut subtitular intervencions en Pallarès, que des d'un punt de vista lingüístic no era imprescindible, perquè el comú de tota la comunitat creiem que ho entén. I ell, per exemple, que és un autor, és un programa d'autor amb majúscules, no?, que domina molt el seu producte, vol molt reflectir el que és molt, molt propi del Pallarès, exacerbant la particularitat, no?, això que el Miquel Àngel a vegades ha comentat. No? No hi estem, és a dir, no és una solució que creguem que sigui l'òptima, però vull dir que dins d'aquest tipus de produccions on hi ha autors que tenen molt de pes, hi ha coses així també. De vegades les coses et sorprenen. El dia de l'estrena, jo vaig estar molt al cas de Twitter perquè pensava, aviam aquests subtítols, eh? I la poca gent que em va parlar estaven encantats perquè eren d'allà i ho veien com un gran reconeixement. I són subtítols no del presentador, sinó el que us deia abans, de persones que formen part de la comunitat. Vaig ràpid, eh? Un altre exemple, Jasmine and Jumbo és una producció de dibuixos animats on hi ha dues veus i una és la del Tomeu Penya, i el Tomeu Penya evidentment parla amb la seva veritat. Les audiències de programes infantils evidentment no tenen res a veure amb les d'adults, però compareu l'audiència que té ara la televisió, que són les 3.000 persones, amb les reproduccions per internet, que són 102.000. És a dir, els mitjans ara no pensem en televisió perquè la plataforma s'ho està menjant. Un programa com El Foraster és un exemple de que reflecteix parles de llocs diversos. És un gran èxit d'audiència. En ficció també, i d'un temps cap aquí això ho estem potenciant, la gent que genera continguts també ja hi creuen, i estem tenint produccions pròpies en què hi ha personatges que parlen, no tothom parla central, allò que a vegades és el mantra de TV3. No? I aquí la clau de l'èxit és que el producte sigui bo, no el vessant lingüístic, eh? I això, és a dir, un producte que agradi, doncs enganxarà amb el tema lingüístic de retruc. L'intercanvi de produccions, què ens passa? Que n'hi han hagut algunes que han tingut molt d'èxit i n'hi han hagut que no. Si les produccions hi ha molts diners al darrere, triomfaran. Si no hi ha tants diners al darrere, no triomfaran tant. Aquí us n'he posat un parell d'exemples, d'intercanvis en fem molts, i l'èxit no depèn, crec, de la llengua que s'hi fa servir, sinó de la qualitat, de l'atractiu que tingui. I el que us deia dels formats digitals, per acabar, eh? Ara això és un esclat, és brutal. Fa poc vam fer una peça que era, aquests són personatges de l'Eufòria, on cadascun, aprofitant que tenim representants de diverses zones, aquí en tenim un de Barcelona, Lleida, l'Empordà, Terres de l'Ebre i València, i els vam fer una peça dient com dius tal paraula tu, eh? Ara tindreu unes captures. Doncs fixeu-vos que entre Instagram i TikTok hi ha hagut més de 900.000 visualitzacions. Això té un impacte bestial i coses com aquestes. Fixeu-vos, el de Lleida va dir Cubo i van riure i bé, però hem fet coses d'aquestes i en mitjans digitals, vaja, és el futur, creiem. I això era la meva petita primera resposta. Molt bé, doncs ara no sé quin temps tenim. Hem d'acabar d'aquí 10 minuts, no? Com va la cosa? Sí? Bé, aleshores, podem fer... Jo faré alguna pregunta, si voleu.
I després deixaré que les preguntes les faci el públic un cop m'hagin respost, si creuen convenient, les preguntes que jo faré. En el cas de la creació literària, ha estat molt interessant el que ens ha explicat el Sebastià Alsamora, de que, clar, l'escriptor no es converteix, en principi no és una persona que el que cerca és educar en la variació als lectors. El que fa és una obra literària. Si la varietat dialectal és pertinent, igual que la variació funcional, igual que la variació i la incorrecció fins i tot, la fa servir. Jo el que li preguntaria és, per exemple, que estableixi una diferència, si la pot fer, entre la seva obra Els Reis del Món, que eren personatges mallorquins, i la darrera obra del Federal, que passa en un poble de la Catalunya central. Aleshores, si ell en algun moment es va plantejar la diferència entre aquestes dues obres, si havien de tenir un llenguatge diferent o no. Sí, tant. El que passa és que... torna una mica al que d'abans, que cada escriptor resoldrà aquesta qüestió segurament d'una manera pròpia. No? És a dir, en el cas de Reis del Món, tant Reis del Món com el Federal són novel·les històriques, amb personatges que varen existir realment. No? Podia agafar l'opció d'intentar reproduir la manera com devien parlar a la vida real, però a mi literàriament això crec que és més un entrebanc que no, una idea gaire fèrtil. És a dir, és molt possible que facis que el lector se quedi enganxat allà dient: oh, mira que el... Ara el Joan Marc ha dit, una blasfèmia. I dius, com que no estava cercant això, no estava cercant que el lector es quedés admirat o desconcertat o divertit o per la manera d'expressar-se dels personatges, i el mateix amb el Federal, doncs no vaig anar a aprofundir en les seves parles. En el cas de Reis del Món, encara més, perquè els dos personatges principals, que eren el banquer Joan Marc i l'orientalista Joan Mascaró, no només eren tots dos mallorquins, sinó que tots dos eren del mateix poble, de Santa Margalida, que és un poble que també té unes particularitats, en Joan ens explicaria molt, molt millor. Però no era això el que m'interessava. Igual que, ja posats a autocitar-me, que és Sopet Lleig, una altra novel·la breu, que és Dos amics de 20 anys, els dos personatges eren dos escriptors, Bartomeu Rosselló Pòrcel i Salvador Espriu, i vaig renunciar expressament a intentar de cap manera imitar la manera que tenien ells d'expressar-se per escrit, perquè de paraula no sé com s'expressaven. No? El que sí que és cert és que m'hi va interessar molt més construir una forma d'expressar-se per aquests personatges, pels dos Joans de Reis del Món, o pel Pere Caimó, la Isabel Vilà, la Isabel Batalla, etc., a dins del Federal, que fossin adequades pels personatges, que els hi fossin escaients, però que al final són una convenció que l'autor crea conjuntament amb el lector.
Això s'entén encara millor amb els personatges que parlen suposadament altres llengües. En el federal, el dolent és el de la funció, per dir-ho així, i a la vida real era encara més dolent, era el governador militar de Girona, Romualdo Crespo, que era un personatge que evidentment parlava en castellà. Però la novel·la no parla castellà, parla català, i s'entén que parla castellà, és a dir, se sobreentén. Es diu que Romualdo Crespo parlava castellà, però a la pràctica tu el veus parlant en català. No? Però ja representa que està parlant en castellà. Bé, doncs aquesta és la mena d'operació en la qual jo particularment crec a l'hora de fer ficció. La qual cosa, insistesc, que no és la manera... La manera. Hi va haver justament fa cosa d'un any una controvèrsia amb aquesta qüestió del castellà, precisament sobre si hi havia que s'havia d'introduir personatges que parlessin en castellà a dins de novel·les que són catalanes. Jo no ho faig, però no em sembla que qui ho faci, que hi ha autors que sí que ho fan, perquè tenen aquesta visió més naturalista dels diàlegs i de l'ús de la llengua, no em sembla que estiguin, que tinguin la pretensió de desmuntar per dins la literatura catalana ni de dur el català a la perdició. No ho penso en absolut. És a dir, senzillament no és la meva aposta estètica, perquè crec que això que he dit abans, tu has de construir un codi lingüístic que sigui el d'aquella obra literària, i aquí sí que intervé aquesta variació que jo de que és la d'un estàndard flexible a totes les opcions de la llengua. Òbviament sí que els personatges de Reis del Món, aquests dos tenen girs i tenen expressions típicament mallorquines i algunes vileres, que és com es diuen els naturals de Santa Margalida, i en canvi els del federal diuen algun gir que és de l'Empordà i que l'he agafat d'escriptors expressament i que són picades d'ullet per qui les vulgui veure, etcètera, etcètera. I a més, a dins de les mateixes, per exemple, Reis del Món, després surten personatges que són anglesos, que són de no sé quant de llocs, i aquests ja no parlen com en Joan Marc i en Joan Mascaró. No? Però tot això són coses que jo sóc partidari que el lector les noti poc. És a dir, el lector ha d'anar llegint. I si de cas, en algun moment... dir, ostres, aquest personatge no parla com aquest, naturalment que no, però el que no vull jo és que t'aturis a cada punt a veure com parla un a l'altre, sinó que avancis en la història, una mica això. Molt bé. Bé, agafant això que has dit, faré una pregunta amb en Rossinès, que és això, o sigui, el fet aquest que no vulguis caracteritzar personatges o que els personatges diríem que no són rellevants per la geografia de l'obra, parlin un català més neutre, em fa anar a dir, de vegades s'han d'evitar les noses en el missatge, perquè si no la gent s'agafa aquestes qüestions, com has dit en el cas de Tor, que a mi m'ha encantat el fet aquell que sortissin els pallaresos parlant en pallarès perquè feia goig sentir aquells personatges i feien, en alguns casos, menys violenta la història, però això era el meu gust personal, però en alguns casos potser la gent es quedava amb allò i sort que tenia l'ajut, que en molts casos no calia, perquè s'entenia perfectament el que deien. A vegades crec que en aquests programes més connotats de TV3 o
connotats lingüísticament. S'abusa una mica del didactisme, és a dir, que fa nosa el missatge. Per exemple, en el programa de cuines, jo crec que s'abusa de les explicacions dels termes com a termes d'ebrencs, de la presentadora. I a vegades alguns que són totalment innecessaris, perquè és un terme el que utilitza que és de la llengua general. I ella sempre diu, així és com ho diem a l'Ebre. Diu, bé, a l'Ebre, i a Barcelona, i a Lleida, i a molts altres llocs. Clar, això va més enllà de l'assessorament lingüístic, perquè clar, se li dona llibertat a la cuinera perquè utilitzi i faci aquest tipus de coses. Potser també li dona gràcia a la qüestió i no hauria de ser tan prim mirada. Però sí que en alguns casos en aquest país falta educació lingüística i penses que allò que tu dius no hi és. El diccionari resulta que sí que hi és. En els diccionaris nous i en els antics, molt sovint. Bé, una altra pregunta per en Josep Escolano seria, a veure, jo crec que la qüestió educativa i ell, pel que ens ha dit, ho ha deixat ben palès, és molt complexa. Intentant una taula rodona parlar dels usos lingüístics, ni tan sols d'un territori reduït és possible, doncs imagineu-vos si hem de parlar dels usos lingüístics, escolars, educatius, a tots els nivells, en tots els àmbits administratius, etc. És pràcticament impossible. I tenir en compte els alumnes, la procedència dels alumnes, el temps que quan s'incorporen a l'escola, els professors, és molt complex. Això requereix, no diria, un seminari complet, que ja el tenim al cap, sobre la llengua i l'ensenyament, i la variació concretament i l'ensenyament, sinó un congrés, pràcticament, de territoris de llengua catalana parlant d'això, d'aquesta qüestió, i això ja ho organitzarà el Miquel Àngel a la Societat Catalana de Sociolingüística i serà, li donarem suport. Bé, l'única cosa que et volia preguntar és com avalueu els estudiants? A veure, perquè aquí has parlat de la llengua per adreçar-se als estudiants. En quina varietat? I estic d'acord que el més lògic és tenir en compte la zona en la qual viuen aquests estudiants, que probablement no és la zona en la qual han nascut, però sí que és la zona en la qual viuen i, per tant, han de viure amb aquella varietat. És lògic, en la mesura que els professors puguin, que s'adrecin als alumnes en aquella varietat i que els hi expliquin aquella varietat sempre, aquesta és la meva opinió, fent el possible perquè coneguin altres formes i solucions, sinó ficant-nos en el lèxic, d'altres territoris. Cosa que de vegades es fa molt més al País Valencià que no pas, i a les Illes Balears, que no pas a la Catalunya Central, en la qual s'explica una llengua com si només hi hagués una varietat i res més. I amb això no vull desqualificar el professorat, però sí que no hi ha hagut un plantejament. Hi ha línies de plantejament actuals que estan canviant les coses, però encara falta molta feina a fer. Aleshores, com els avalua? És a dir, quan aquests estudiants que han d'utilitzar la gramàtica de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, el diccionari de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, el diccionari, el DIEC, totes dues coses. Bé, si em permets, abans de parlar de l'avaluació, hauria d'anar a l'inici del model de llengua o de l'estàndard, no? De quin és el model que s'utilitza a l'escola, l'institut, l'escola com a acadèmia.
l'estàndard s'ha difós per l'escola. És a dir, és la universitat la que ha format el professorat i és el professorat format en les universitats d'Alacant, València, Castelló, de la Miguel Hernández, de tot el país de Catalunya, de les Illes Balears. És aquest professorat que ha passat per aquelles aules amb un model de llengua dels professors universitaris que han fet classes de fonètica, de morfosintaxi, de lèxic, de retòrica, de tota mena de literatura explicada en unes varietats determinades. I eixa cadena és la que se segueix. És a dir, de universitat passa a primària i és de primària els empomem a secundària, és de secundària es deixem a batxillerat i torna la cadena a la universitat. És a dir, aquests alumnes que han passat per tot el sistema educatiu torna a la universitat. I com els avaluem, que és la pregunta? Jo crec que la primera, crec, no estic convençut, la primera és que siguin usuaris. És a dir, la primera qüestió és són usuaris de la llengua o no són usuaris de la llengua. I quan siguen usuaris de la llengua, vegem quin model utilitzen i com els sancionem com a bons o com a no tan bons. No? Perquè el problema que tenim és que no tenim usuaris. És a dir, cada vegada tenim més problemes en persones que acaben la formació bàsica amb un coneixement del valencià o de la llengua catalana, doncs molt limitat. Per a avaluar sistemes educatius actuals de tots els territoris, bé, de tota Espanya, perquè el sistema educatiu és el sistema espanyol, doncs té una sèrie de paràmetres, té una sèrie de rúbriques que a més estan molt marcades per la LOMLOE, no? de com han de ser i quines competències específiques han de tenir. I això que fins ara cada comunitat autònoma tenia les seues possibilitats, cada vegada és menys. No? És a dir, hi ha una centralització de tot el paradigma de com s'han d'avaluar i que totes les competències siguin molt similars en tots els territoris. Clar, tots els territoris de llengua catalana no estem en relació a l'hora de demanar que tinguin què significa un B1. Si volem fer equivaldre, en el cas del País Valencià, bé, volen, no és que jo vulga, no em declare, fer equivaldre que acaben batxillerat i tinguin el B1 o el B2, si es deixeix això, s'hauria de decidir en funció dels descriptors del marc europeu, no en funció del que decidisca el polític de torn. Hauria de ser agafem el marc europeu de referència, que és per a totes les llengües, i l'apliquem. Si voleu fer això, serà la responsabilitat política vostra, perquè una altra cosa si això val o no val. Però no sé si puc perfilar més la resposta. Sí que tenim cada centre elabora unes... cada centre. Per a cada etapa educativa doncs hi ha uns paràmetres concrets i puc dir que, per exemple, a la Universitat d'Alacant, el Departament de Filologia Catalana, sí que té establert uns protocols de quins són els mínims que ha de passar qualsevol alumne que passi llengua catalana 1 o llengua catalana 2, etcètera, etcètera. És a dir, que, i això sí que està molt consensuat, no? Que vol dir que en competència oral, en competència escrita, en mediació, en interacció, totes aquestes qüestions han d'estar ben establertes. I en primària i secundària les programacions d'aula són les que
plantegen que és quin és el límit. Què passa en el cas de les etapes no universitàries? Doncs que arriba a selectivitat, és EBAU, PAU o EPAU o com es diguen, no hi ha una avaluació de la competència oral. Si no hi ha una avaluació de la competència oral, al País Valencià volen fer que una persona que acabe segon de batxillerat amb un 7 tinga un C1 en valencià, que vol dir un C1 en català. Clar, això és, des del meu punt de vista tècnic, és una barbaritat, perquè hi ha unes competències que no s'avaluen, a banda del que significa que la qüestió acadèmica doncs es valore per a una funció que no és necessàriament l'acadèmica, que és tenir el C1 per a altres usos. Bé, cal fer uns instruments d'avaluació que estiguin d'acord amb allò que nosaltres plantegem. Allò tant d'anar per casa, que és no puc exigir alguna cosa que jo no demane o que no explique o que no faça. Si jo explique així, doncs avalue d'aquesta manera. Bé? I això en el model, si em permet una petita referència a allò de, com a perifèric, de molta perifèria, perquè estic a la frontera de la frontera de la frontera, soc d'Elx i més enllà és Múrcia. És veritat que en el sistema educatiu valencià tenim una tendència a, quan ensenyem català, quan ensenyem valencià, doncs a fer referència a comprensió de les altres varietats. Això solen fer-ho més els perifèrics que no els centres, no? Els centrals. I això fa que la gran majoria del nostre alumnat doncs saben allò del noi, del tarda, bé perquè, no, aquestes són les paraules molt bàsiques, no? Però algunes altres, no? O fins i tot el cai, el moix, doncs ho poden veure. Però clar, és que nosaltres, quan fem lectures, quan posem llibres de lectura, quins llibres de lectura posem? Llibres de lectura amb un model valencià, bàsicament, com a mínim en primària i secundària. Després també, òbviament, llegen Rodoreda, i llegen Espriu, i llegen la canònica, no? Òbviament. Bé? Però sí que és el que són literatura de primària i secundària més de divertimento, doncs és més una literatura acostada a la seva varietat diatòpica, no? I és això, és un poc que en el centre també haurien de saber que si un valencià o una valenciana arriba a Girona o a Terrassa o a Maó i li demana al botiguer que vol, no sé, bajoquetes, carxofes, bé, bajoquetes, pebreres, creïlles i blat o daxa, que el botiguer diga quina llengua parles, no? Doncs això, que no passara això, seria ideal, no? Que vol dir que tots els professors de tots els països catalans doncs tracten d'una manera o d'una altra. I que no es passessin al castellà. Clar, i que no diuen tant. Sí. Varietats diferents, que això sol passar. Clar, perquè la llengua d'integració no deixa de ser castellà. Bé, potser passéssim si tenim... Ui, no tenim massa temps, hem de tancar ja. Hi ha alguna pregunta que algú vulgui fer? Ramon? Joan Costa? Sí, jo volia fer alguna petita reflexió, més que res coses que m'ha suggerit el debat, no? Sobretot a partir de la intervenció de Sebastià Alsmora, la qüestió aquesta sobre si
per què no uses varietats més mallorquines, això, a l'haver de justificar, sempre. Sí, eh? Sí. És a dir, hi ha dialectes marcats i, per desgràcia, i dialectes que no estan marcats. Això ho volia dir, se m'ha descuidat. Sí, sí, sí. Aquesta reflexió mai no se la fan els escriptors en català central. És que ningú els ho diu. Ningú li diu a un escriptor d'aquí, de Barcelona o d'allà on sigui, o de Girona, és que no centraleges prou. O te passes o no arribes. Generalment la queixa és més per no arribar. No? Sí, que és el mateix, en definitiva, passa a la televisió. Si aquella senyora justifica que diu romé en comptes de romaní, per què qui diu romaní no justifica que diu romaní en comptes de romé? I enllaçant amb el que deia en Josep Escribano, qui és perifèric? Jo ara sóc a la perifèria. Vosaltres sou la perifèria de mi. Vull dir, jo sóc el centre i és la resta, la perifèria. Aleshores, per què sempre totes les altres varietats que no són el català central han de justificar l'ús d'altres varietats, han d'ensenyar les formes de les altres varietats? Em fa l'efecte que hem d'arribar a un equilibri molt més gran i en això penso que la literatura hi pot fer molt. Els mitjans de comunicació també. Però jo crec que el paper de l'escola en això és fonamental, en establir els models i les jerarquies dins de la llengua. Abans no sé qui amb qui comentàvem sobre això del volantí, la capitomba, aquell exemple que ha sortit abans, en castellà s'ensenya voltereta i s'ha acabat el bròquil. Tots els castellanoparlants diuen voltereta i segur que n'hi havia tantes de variants com tenim nosaltres. De fet, voltereta no m'estranyaria pas que no fos un catalanisme del castellà, no? Almenys ho sembla, però no s'han de justificar tant. Vull dir, eren només reflexions i no ho vull allargar més. Molt bé. Això se soluciona a l'escola amb l'ús de textos literaris i no literaris de procedències diferents. És a dir, si tu dones models, ells poden interpretar que allò és un model bo, és vàlid, encara que no estigues utilitzant la varietat pròpia. Hi havia una pregunta d'en Joan Costa per allà. Hola, bona tarda. Jo parlo com a participant en un projecte de recerca que justament estem analitzant la percepció que tenen els catalanoparlants de cada dialecte, del propi i dels altres dialectes. Aleshores, en aquest projecte, partint de la premissa teòrica, recollint una mica coses que ha dit Miquel Àngel Pradilla aquest matí, que la codificació de l'Institut d'Estudis Catalans és monocèntrica, composicional, però potser paradoxalment l'elaboració funcional, manuals escolars, tal com ara ha dit en Ramon Sistac, o els llibres d'estil dels mitjans de comunicació haurien de ser pluricèntrics, és a dir, que cada zona aprofités els trets que són correctes propis. No? I el mateix pel que fa al que serien els difusors màxims, com són els professors, els mestres, i en el cas dels mitjans de comunicació, els periodistes. Aleshores, tal com hem vist aquest matí, la codificació de l'Institut va en la línia absolutament de potencial màxim al respecte per les varietats dialectals, però nosaltres hem pogut comprovar amb l'anàlisi de 5 treballs previs al nostre que hi ha un malestar lingüístic, tal com ha palesat ara en Ramon Sistac, dels parlants del que en podríem dir les varietats no dominants, que en el Principat seria el nord-occidental, no? Lleidatà i tortosí. Aleshores, com és que havent-hi aquesta codificació tan respectuosa de la, no, de la diversitat, l'usuari, el destinatari final, manifesta un malestar, no? Aleshores, els sospitosos o els dolents de la pel·lícula doncs, són aquests, diguem-ne, professionals, no?
Aleshores, potser també el que la reflexió és si aquests materials de l'Institut són del 2016, tot i les diferents versions de les gramàtiques, potser és que no ha passat prou temps perquè el gruix dels difusors assumeixin aquestes noves formes i coneguin prou bé la potencialitat dels materials de codificació. No sé què n'opineu. Vas a respondre això? El Miquel Àngel volia dir... No, respon tu, perquè no tenim gaire temps. Sí, no, efectivament la pregunta de Joan és molt pertinent i de fet, clar, nosaltres estem criats pràcticament a la mateixa casa lingüística i això ens preocupa moltíssim. No? Jo vull deixar clara una cosa sobre aquesta qüestió. No? Efectivament nosaltres som una normativa composicional i polimòrfica, per tant que ja té, diguem-ne, la variació instal·lada. Ho comentava en Joan Beny aquest dematí també, en l'ADN. Ha estat una composicionalitat, és cert, asimètrica en el moment en què, diguem-ne, el moment del Fabra embrionari, la composicionalitat estava esbiaixada cap al central. La gramàtica l'ha corregida i ara l'operació és que la correcció en definitiva s'acaba fent amb aquesta operació de lèxic que veu que és un repte colossal. No? Per tant, això deixem-ho clar, ja de bon començament, que la norma ja és una norma que en principi és respectuosa en la variació. Ja la embrionària, millor encara la compleció que s'ha fet, i per tant estem en aquestes codificacions tardanes on no ens n'anem tant en aquells models d'homogeneïtzadors de la modernitat primerenca de què jo parlava al dematí. Clar, aquesta qüestió ens juga molt a favor. Però una cosa és, fixeu-vos l'esquema de Haugen, una cosa és la codificació, allò que fem des de l'acadèmia, i l'altra cosa és l'estàndard, quan posem aquesta codificació a disposició de la col·lectivitat. I aquí juguen tots aquests elements, aquests agents, educació, administració, mitjans de comunicació. I és aquí, sobretot, no tant, nosaltres ja ho acabarem fent amb el diccionari, en aquesta línia tècnica, però és en aquests àmbits on hem d'incrementar sensiblement la presència de diversitat. És aquí. No? Per tant, jo valoro molt positivament la evolució que està fent el 3CAT per moltes coses, pel mateix concepte, no? de presència digital en uns entorns que vull dir, són molt acollidors pel que fa al consum dels joves, però tinc sobretot les meues recances amb el tema de l'ensenyament que farem al Congrés aquest mundial que deia la Mila, perquè és important una reflexió sobre aquesta qüestió. I aquí és on certament ens hem de plantejar coses. L'ensenyament ens ha de servir bàsicament per consolidar, per modelitzar formalment la llengua? O a més l'ensenyament ens ha de servir també per donar continuïtat a la varietat tradicional? És a dir, ens queixem, no? Estem queixosos en definitiva que amb l'estàndard se'n pot anar la varietat tradicional i no ho volem. No ho volem, hem de fer per manera de consolidar-la també aquesta varietat tradicional. Però això implica que l'ensenyament, òbviament, també prenga mesures sobre aquesta qüestió. I en conseqüència, el que ha de fer l'ensenyament, sobretot per a mi, Josep, és crear una actitud de respecte cap a la variació. Una actitud de respecte cap a la variació, que puga compatibilitzar una formalitat amb els problemes de definició de model que tenim, però que també siga capaç de presentar, per la via aquesta del respecte, una variació més pròxima encara, més de la informalitat. Fixeu-vos que això és important. No només ha de tindre cabuda en el sistema educatiu. Si tenim com a objectiu la continuïtat de la varietat, de les varietats tradicionals, no només ha de tenir la presència a l'estàndard, també hem de baixar el nivell de formalitat, en el clima de respecte que hauríem de crear. És certament una cosa que
l'escola s'hauria de plantejar és donar-li molta feina a una escola que en aquests moments té prou feina, ja us dic, per intentar que la gent parli en català. No? I per tant, allò que jo dic és que segurament hauríem de canviar absolutament de dalt a baix el model lingüístic educatiu per abordar aquestes coses. Aquí també tenim un repte colossal. Però en definitiva, totes les respostes que hi ha hagut aquí són el resultat d'intentar tapar forats a una situació de subordinació lingüística, una situació de minorització lingüística, que en l'àmbit del codi, en l'àmbit de la planificació del corpus, fixeu-vos que una de les traces més sinistres d'aquestes situacions de minorització sempre és que el sistema estilístic està absolutament trabucat. És a dir, no tenim el mateix sistema de connotacions a un lloc, a un altre, no sabem ben bé aquest concepte d'adequació, com aplicar-lo, és que som una llengua minoritzada. I per tant, un element important serà incrementar, no?, la matriu valorativa, incrementar la fluïdesa dels usos, perquè les llengües normals, al final, no necessiten ni escoles ni mitjans de comunicació per ser normals. Ja tenen per elles mateixes una potencialitat comunicativa que envasteix aquest múscul en la seva comunicació. És un problema complexíssim. Jo he fet el míting, m'acabo de donar que he fet el meu discurs, però certament jo prenc la paraula a Mila per organitzar una reflexió sobre aquesta qüestió. Potser sobre les paraules després d'aquest magnífic tancament que ens ha fet en Miquel Àngel Pradilla, jo crec que ja no se'n pot dir gran cosa més. En tot cas, deixeu-me felicitar-me per l'èxit de tot plegat. Felicitar-me, potser no ha quedat gaire bé això. Volia dir... Perdoneu, és el cansament, segurament. Felicitar-nos tots plegats per l'èxit, l'èxit a més amb una enorme assistència, perquè no solament ha estat l'assistència aquí, penso que hi havia moments que hi havia una seixantena de persones connectades, crec. M'ho invento? No. I aleshores penso que potser és un tòpic dir-ho, però les visions polièdriques és allò que ajuda a tenir concepcions holístiques de les coses. Hem vist el problema des de diversos punts de vista, però deixeu-me destacar des del punt de vista més intern el que ha estat la col·laboració de les dues comissions de la secció filològica que han organitzat aquest acte, la comissió lexicogràfica i la comissió d'estandardització. Jo crec que és tot un valor afegit el treballar no en paral·lel, sinó en treballar de manera absolutament entrellaçada. Això jo crec que ho fem habitualment totes les comissions de la secció filològica, però en aquest cas, perquè ha estat una activitat conjunta, doncs s'ha pogut posar en evidència d'una manera més clara. O sigui que el meu agraïment aquí al meu col·lega com a president de la comissió de lexicografia i la meva felicitació doncs, a tothom, i per què no a mi mateix també. Sí, sí, sí. Jo trobo ja que després de sentir de plantejaments holístics i polièdrics ja això ho inclou tot, no? El holos ho inclou tot. Vull agafar-me a aquesta part final, començar a agafar-me per aquesta part final. Efectivament, ha estat un gust i un plaer treballar amb vosaltres i em sembla que puc parlar en nom de la nostra comissió. Em pensa que no ho havíem fet mai, trobo. Jo no ho recordo, però trobo que no ho havíem fet mai. No? Espero que siga... Sí? Molt bé. Doncs com en Casablanca, que esperem que sigui el començament d'una... o la continuació d'una llarga amistat. No? Jo he estat molt a gust, pels mateixos motius que ha explicat Ramon, per la vostra
resposta, no? La vostra fidelitat fins a última hora. Gireu-vos i veureu, això fa goig, no? Per les persones connectades, per les ponències i per les taules redones. Per remetre'm a la darrera, ha estat un plaer i veure com, en realitat, el plantejament des del començament de la jornada fins al final hi havia com un fil conductor comú que ens dona, veritat, Mercè, ens dona molta força per a tirar avant en aquest projecte que algú ha anomenat colossal. Aleshores ja és que m'ha esclafat ja del tot. Quan hi sentia... Moltes gràcies. Esperem que siga la primera d'una llarga... Sí, i si em permets també un agraïment molt especial a tot el nostre personal tècnic de les dues comissions, que no ens el mereixem realment. No. Se sol dir això, sense la seva ajuda això no hauria estat possible. És que és veritat, no hauria estat possible. Moltíssimes gràcies una vegada més. I fins la propera.